Comencem per, si us sembla, pels darrers anys del franquisme i quina era la situació de la cultura popular abans de diguéssim, el canvi, no? Començava dient que va ser possible el canvi i per què. Què és el que hi havia abans? Què és el que es trobava originàriament? Sí, doncs hi havia multitud d'associacions a tot Catalunya que havien estat el cau de la resistència més important que s'havia produït al país sense que fos una evidència. La evidència es va demostrar a la democràcia. A cada poble, a cada barri, hi havia gent que semblava que no fessin política, sabent política de país, i eren els que van conservar els trastos. Doncs, les associacions, el franquisme les havia volgut neutralitzar, anul·lar, fer desaparèixer, i la gent havia tingut la intel·ligència, la capacitat i el sacrifici, la capacitat de sacrifici també, de mantenir-les vives i convertir-les en el cau de tanta i tanta gent que sense fer política doncs van contribuir moltíssim a que es conservessin les tradicions, a que la llengua catalana no desaparegués de la vida pública absolutament, a que fos possible crear el teixit que després va fer factible sustentar la democràcia i la pròpia Generalitat. I tot això era viu, però amb su mort. És a dir, existia, hi havia casos concrets que destacaven més, si poguéssim analitzar poble per poble, barri per barri, en els casos de les ciutats grans, trobaran que hi ha exemples interessants, però en general semblava que no passés res. I estava passant una cosa important. Catalunya era viva allà. I això, moltes vegades, les minories polítiques no se n'adonaven. No s'adonaven que els que els organitzaven, per exemple, una vegada ja comença la democràcia, de cop i volta la gent pot anar als pobles a fer actes que previs als primers actes de la transició. I clar, no valoren qui els hi fa, i els hi fa el teixit associatiu del país. Això és evident. Això, i no era nou, perquè el president Macià guanya les eleccions el 31, un mes i mig després de crear Esquerra Republicana. Era quasi impossible tenir una xarxa tan important. I, evidentment, era el teixit de les associacions, els ateneus, tots aquells que es movien a la cultura, que li van donar suport i que van poder estructurar el que després va ser el govern de la República, no? Potser hi va haver de consens una minoria important d'intel·lectuals i tal, però les bases de tot allò a cada poble era el món de la cultura popular. I amb quines dificultats es troba després amb el franquisme? El franquisme, però aquí. L'associacionisme, amb quines dificultats es troba? Perquè, clar, al principi és molt dur, però després dels anys 60 i 70 les coses d'una altra manera. Al principi, el franquisme té la instrucció, ja ho explico, ho analitzo molt amb l'obra de teatre Cafè Nacional, té la instrucció de fer desaparèixer tot allò. Llavors passa una cosa particular. Catalunya és un país molt plural, hi ha moltes famílies, es trobaven que hi havia dos grans partits a Catalunya, bàsicament, també hi havia el Partit Radical de les RUCs, però no tenia tanta incidència com la Lliga i Esquerra Republicana, però és que moltes famílies convivien, familiars que eren d'un i altre partit. I llavors, igual que el 36, a partir del 36, molta gent de catòlica, lligueros i tot això, salven la vida gràcies a la xarxa clandestina que es munta des de la Generalitat, i això no l'he acabat de reconèixer al president Companys, però que li costa el càrrec a dos consellers, que és l'Espanya i a l'Artur Gasol, que han de marxar a l'exili, munten i salven moltes vides de gent innocent, però que pensa diferent a les idees que estan de moda en aquells moments. Després, quan ve el franquisme, passa a l'inversa. I molta gent d'aquesta salva altra gent. I quan arriba el franquisme i a cada poble una de les coses primeres que fan va ser anar a buscar a la gran entitat, l'Ateneu del poble, que a tot arreu es deia d'una forma diferent, però existia. Aquella cosa diferent per ells, que era una institució que tenia un gran cafè, un gran teatre, una biblioteca, una pista de ball on feien l'embalat, la festa major, a vegades institucions esportives, que la gent que venia d'Espanya això no ho coneixia, o molt poc. No,
No, no, hi havia els Ateneus dels Rics, encara només s'han censat uns 25 Ateneus a tot Espanya, mentre que a Catalunya només hi ha 428, em va tocar fer el cens de tots aquests, no? I bueno, llavors què passa? Que moltes vegades aquells que havien hagut de fugir hi havien trobat que Espanya era un món diferent al nostre, això era una realitat. I, per exemple, aquell costum d'anar a les tardes del diumenge a l'Ateneu o anar a l'embalat o aquestes coses no les trobaven allà en general. Quan arribaven aquí es trobaven que les tropes nacionals, doncs ja hi havia algú que s'anava directe a la societat aquella. La biblioteca fora, confiscades, tot el que vulgui. Doncs era molt freqüent que el que venia amb la camisa blava, amb aquell piquet, i entrava al poble, salvava l'Ateneu. Perquè en aquell moment era el moment més clarament que s'adonaven d'aquells que venien amb els vencedors també havien perdut la guerra. Perquè aquell era un model de societat que no tenien els altres. Els casinos d'Espanya en general eren pels senyors. El poble, la part de la cantonada. Hi havien hagut cases del poble improvisades a partir de la República, però ni això va funcionar. Doncs aquesta realitat va ser la que es va salvar el 40, i inclús, per exemple, van intentar que es fes tot en castellà, i no se'n van sortir. Les passions d'Esparreguera i d'Olesa, per exemple, es van fer des del primer moment, com les sabien, en català. Els Pastorets no va ser impossible. La sardana se'ls va acudir perquè hi havia els de la Lliga que havien utilitzat en els temps del Cambó Regió de Barcelona la sardana com la dansa nacional, i ja, quan va arribar ja estava implantada, no? I encara la van intentar utilitzar, la van intentar utilitzar, però es van trobar que era un cau de catalanistes i que la gent portava amagades les senyeres, és a dir, anècdotes aquestes, n'hi ha una barbaritat. Bueno, ja no cal dir que els castellers els intentaven que fessin arribar a Espanya amb els genets quan feien la letra, per exemple, coses d'aquestes, i que en algun moment segurament ho havien de fer, no? Doncs, però a poc a poc veies com anaven desmuntant aquella situació i anaven caminant cap a la que ens van trobar a l'any 80, com ens va recobrar la Generalitat. Llavors tu, Pere, com aterrisses amb aquest nom? Sí. El meu cas és molt particular, perquè és una trajectòria des de molt criatura. Primer, la meva ascendència familiar. Sí, això també ens ho havies d'explicar. Sí, jo sóc penedesenc, per tots els costats, encara que la gent m'identifica amb el Baix Llobregat, especialment amb el Prat. Jo vaig arribar al Prat als 5 anys. Els meus pares, la meva mare era filla d'una família de fabricants de bosses de paper de Sant Pere, Riu de Bitlles. Una família benestant, el primer cotxe al poble, perquè havien d'anar a fer comandes per tot Catalunya, i llavors el meu avi, el pare d'ella, ja era un republicanat a casa dels avis, i a més era bastoner, això també, perquè venia de Gelida, on els dos avis eren gelidencs, i aleshores ja havia fet, o sigui, hi havia aquesta tradició, i la idea és, doncs tenia la Mariana, el rebedor de casa, el retrat d'aquell que jo l'he buscat per casa dels avis, ja no l'he trobat mai més, que m'encantaria tenir-lo, no? O sigui que ja tenia plantejaments molt progressistes. La família diu que li van plantejar alguna vegada que fos alcalde de Sant Pere de Vilelles i que ell pensava però no intervenia, no podia ser-hi. El meu pare era fill d'un tècnic paperer que va arribar a Torrelavit, al poble del costat, dirigia la feia de Batler, que era com dirigir el molí de paper. Al Riu de Bitlles hi ha 29 molins de paper. Doncs la major part d'aquests, hi havia, perquè han anat desapareixent, la major part d'aquests molins de paper tenien un mecanisme, les màquines que feien el paper, que l'havia inventat el meu avi i l'havia anat instal·lant totes aquelles màquines perquè no es trenqués, perquè facilités que no es trenqués el paper quan feien la bobina. I fins al Museu de Capellades, que hi ha el molí, on el meu avi va arribar instal·lant això. Aquest també era un home especial. El de republicana no m'ha arribat, però suposo que era evident. Era un gran catalanista, que a més es lligava a exercir com a tal. És a dir, a la Torrelavit, quan hi era, es va casar amb una pobilla de Torrelavit, i aleshores
allà es dedicava molt a divulgar la cultura catalana, era acordionista, tenia un acordió diatònic i una guitarra i cantava les cançons populars de, que coneixia, que havia après a Gelida, suposo que havia estat vinculat a la coral. Els dos avis havien treballat en Can Guarro Casas, de maquinistes. Can Guarro Casas és la principal empresa de paper artístic d'Espanya. Doncs Guarro Casas era el molí de paper dels meus avis. No, dels besavis o rebesavis, però que era un molí de farina que el van convertir en molí de paper i després va aparèixer un impressor de Barcelona que va ser el Guarro, a Gelida, i clar, necessitava paper i va comprar aquell molí i suposo que va col·locar a un dels fills allà i l'altre s'hi va trobar, no? Allà van aparèixer els dos. I l'altre avi, el de Sant Pere, va morir construint el seu propi molí. Era fer besos de paper. És a dir, que la cultura popular ja la tenia arrelada des de nano. Llavors, el meu pare, que és el que m'ha comunicat més això, el dia que una vegada mort, llavors el meu germà i jo ens vam agafar els papers que tenia i vaig descobrir un carnet que deia Ateneu Familiar de Torrelavit. Era fundador de l'Ateneu Familiar de Torrelavit amb 12 anys. Tenia 12 anys quan li van expedir el carnet aquell perquè es veu que feien la comunió més tard i la va fer amb 12 anys, la feien amb 12 anys i volien fer una festa i el tio se li va acudir a muntar una festa per ballar amb les noies que també havien fet la comunió. I va muntar un Ateneu, o sigui que ho tenien tan arrelat que això ja ho portava. No va ser estrany perquè després va fer teatre, era un gran esportista, va jugar a futbol, l'Espanyol l'ho va fitxar, va boxejar contra el Gironès, que va ser campió d'Europa a la Festa Major de Vilafranca, va guanyar carreres de bicicletes, jo l'he vist fent teatre i cantant sarsuela, etcètera, o sigui que era una cosa molt arrelada. Per més inri, el pare, que era mestre d'obres, per vocació, va fer-ho a Gelida, perquè llavors no hi havia escola de perreadors, i formava mestres d'obres, i vam fer el primer edifici, construir el teatre, el cineteatre de la Unió Gelidenca. Ja hi havia una taula on hi havia les inicials del meu pare. Va fer, en aquell moment devia ser l'encarregat de l'obra, no? I una altra obra que va fer, també a l'escola de Torrelavit, que és d'un arquitecte modernista important, el mateix del temple expiatori del Tibidabo i del Palau de Justícia, que ara no era un home al cap, que és molt conegut, em vindrà, el va conèixer ell. Llavors, una altra cosa que va fer, quan ja ho era, va anar al Paral·lel a construir un cafè-concert del Paral·lel, al Bar Carbó, al costat mateix de Bataclan. I com que era el tio que havia fet funció i tot això, hi apareix amb 24 o 25 anys, llavors construeix el Cafè Concert i als 14 anys haurien de fer estudiar en un col·legi de capellans de Sant Sadurní i ell havia sigut escolar i no podria veure el capellà del poble per una història molt especial i molt complicada. No es podia veure, es va escapar de casa per no estudiar en un col·legi de capellans. Això que era que dient, eh? Però mira, coses d'aquestes. Llavors va anar a parar a Barcelona, si us veia la família, en un bar del carrer Girona. Allà va prendre l'ofici també de cambrer. Llavors, quan acaben el cafè-concert, imagineu-vos el Paral·lel, està a punt de celebrar-se l'exposició universal del 29, i fan el cafè-concert, allò era un empori de gent que anava i pujava, orquestres al carrer, és que cal veure les reportatges de com era el Paral·lel en aquell moment. I el Bar Carbó tenia una orquestra al carrer, que també tocava dins, i no té l'element personal, i el pare els diu que ell en sap, i s'hi posa. I hi ha una foto amb un llibre del Paral·lel, que apareix el pare vestit de 21 botons de cambrer, i li encarreguen que dirigeixi, li demanen perquè no s'hi queda, acabant l'obra, perquè no s'hi queda portar-lo ell, i s'hi queda portar l'obra ell. O sigui que ara tenim el Paral·lel, el Cafè Concert, el quartet de Bataclan, el Bataclan era el cabaret més important de Barcelona,
té una història amb una vedeta important del Bataclan, perquè li vaig enganxar el cartell amb la senyora, que era guapíssima, per cert, és solter, eh? O sigui, no es pot dir res més. I a més, aquest cafè-concert, el pare parlava del Samitier i la Samora, com si hi hagués tingut una gran relació, com que ell també va estar a punt d'anar a jugar a l'Espanyol i ha jugat amb el Samora, i es veu que anaven per allà, no? O sigui, tenia una gran... era un home cosmopolita, molt així. Llavors ja tens aquest personatge, i és com la influència a mi, jo neixo l'any 40, més o menys neix 6 anys abans, durant la Guerra Civil ell pensa que no és la seva guerra, inclús salva la vida del mig del poble, i un altre personatge que sé que també li va salvar la vida, perquè era molt popular, un personatge que sortia de Montsellà contra el cap de 2 mesos campió d'Europa, que guanyà carreres de ciclista, que ha jugat a futbol i va jugar contra l'Europa, va marcar un jugador famós, Raig, es deia, de l'Europa, i l'Espanyol va fugir. Imaginar un poble de 1.200 habitants, era popularíssim. Tothom volia que fos dels seus i el pare deia que aquella no era la seva guerra. Va arribar a anar a la guerra a fortificacions, i llavors tinc unes memòries, ell que ho explica. Acaba la guerra, torna a la normalitat, maten un oncle meu, que era el que portava l'administració de la fàbrica de paperines, diguem, no? Llavors el pare s'havia format i li demanen que hi vagi, i quan acaba la Guerra Mundial ell vol independitzar-se i té uns quants calerons, i aquí ve la història, compra un bar al Prat, una taverna, perquè a més té vinyes, i té 2 o 3 cellers plens de vi, no el pot vendre, perquè la gent... llavors hi havia molta gent del Penedès que comprava establiments de Barcelona per vendre a Barcelona el seu propi vi. El pare és un cas d'aquests. Aquella taverna, que era molt maca, o sigui, amb taules de marbre i tot això, aquella taverna la converteix en una fonda i en una mena de casino particular, que la gent es reunia allà d'una forma particular. El lloc és estratègic, és a dir, estem parlant del Prat, la carretera de l'aeroport passava per davant de casa, no era una carretera, era un carrer del poble, el carrer Casnoves, i la meva casa era l'última casa del poble. De manera que he vist passar el Franco per davant de casa meva. L'Eva Perón em va saludar a mi, amb 7 anyets que no sé si els tenia. Va veure una criatura allà i em van posar allà, perquè era tota una història, era aquí, era molt popular el bar, no? I va passar l'Eva Perón, que no havia pogut tenir criatures, i a casa feia el Prat és pla com la palma de la mà, però davant de casa mateix hi havia una gran finca que servia per portar-hi els ramats per quan s'inundava el poble, perquè s'inundava molt Llobregat, llavors pujava i entraven i ja quedaven a resguard. Llavors la carretera feia allò mateix, o sigui que havien d'aquell mig metre o així, els cotxes havien de parar, i va parar el cotxe, jo davant, i l'Evita, però així. Tant que un altre amic meu em va dir que em volia explicar una història, que li havia passat al Prat, i quan m'ho van explicar li vaig dir, va passar això. Diu, com ho saps? Perquè a mi, mig quilòmetre més allà, em va passar el mateix. L'última casa del poble havia estat una escola, aquell bar, el que va ser bar. A 2 quilòmetres de l'aeroport, del Canudes, hi ha un avió que es va casar al Prat. Jo penso perquè el bar hi va passar tothom, o sigui, perquè era la tasca on t'anaven a prendre el cafè, a esmorzar, imagineu-vos, el Canudes segur que hi va passar alguna vegada, però també vam tenir un mal ro, el ministre de Cultura francès, que va fer l'espoir al Prat, i el ministre de Cultura bohemi com era el mal ro no va anar a aparèixer aquella tasca, segur que... però van passar moltes coses. Per exemple, jo vaig veure constituir, sent una criatura, el Partit Socialista Unificat de Catalunya a casa meva. Es reunia la cèl·lula que va muntar, i jo el sentia, i alguns dels que van integrar eren alfabets. Hi havia un home a casa que tenia el seu fill lluitant a la guerra de Corea. De Corea no, d'Indochina. I era un empostí. I tenia, sabia llegir una mica, però no gaire, i llavors hi havia un nano de 8 o 9 anys que era espavilat, que llegia el diari, em vaig llegir el diari, clar, vius en un establiment com aquest, hi havia 2 o 3 diaris a casa. Doncs
jo m'aficionava, no? I li llegia les cròniques de la guerra, les cartes que li arribaven del fill de la guerra d'Indochina, que jo penso que era un dels elements de la novena, que van entrar a país i després van anar... Això ho he hagut de deduir, no ho sé. Llavors hi havia uns altres, que eren andalusos, de Jaén, de Còrdoba, que havien vingut molt jovenets, fugint de les persecucions polítiques i de la gana, i aquests va venir la guerra de Corea, llavors. I em feien que els llegís les cròniques de la guerra de Corea. De manera que jo també els llegís les cròniques de la guerra de Corea. I a més, mon germà feia la col·lecció dels cromos de guerra de Corea. O sigui que em sabia la guerra de Corea, no sabeu de quina manera, no? De memòria, suposo que era com un lloro que explicava les coses, però les explicava, i clar, en aquell món era el rei del mambo, jo. En aquella, recordo una tertúlia de gent gran i em deien, Pere, vine, explica'ns això. I un nano de 10 anys explicava la guerra de Corea a una tertúlia d'avis, era una cosa... Però aquesta història va passar el mateix a Sant Pere Riudebitlles, i aquí ve la història. Jo anava a passar els estius aquí a Sant Pere Riudebitlles, imagineu-vos l'any 49-50, la cultura de Pedrís, no hi havia televisió, els diaris no arribaven a les cases, ràdio, em sembla que el carrer de Bonavista, que era on vivien els avis, era l'única ràdio que tenien, i llavors la gent feia el Pedrís a l'estiu, i hi havia un nano que els explicava la guerra de Corea. Però aquest nano feia una cosa perversa. Allà, igual que hi havia uns nanos que eren del Partit Comunista, encara que fossin analfabets, i que eren amics meus perquè els apassionava, hi havia un altre que era anarquista, i jove, devia ser la meva biografia, aquell més o menys. I havia sortit del penal de Sant Miguel de los Reyes, i mig tuberculós, o estava... La mare ens feia ponxes, els dos, jo perquè no ho agafés i aquell per curar-lo, perquè el va noviar amb la minyona, que era la cuinera, la minyona era la cuinera, i es van casar. I llavors els dos es feia preparar el ponxe i parlaven, i aquell em veia que jo parlava molt amb els comunistes aquells i no els podia veure, perquè sortia del penal i al penal li havien fet la vida impossible perquè no els havia volgut fer comunista. I deia, compta amb aquests, i em anava jo, que sabia. Llavors m'explicava les seves idees anarquistes. Imagineu, si és un anarquista, a més, Déu-n'hi-do la cultura que tenia, amb un nano de 10 anys, i el tenia a Sant Pere Riudebitlles, el padrís aquell, explicant la guerra de Corea, que li feien explicar, però el que podia, els explicava que el cel no existia, que el que havia era l'atmosfera, bueno, les idees d'un anarquista interpretades per un nano d'aquell resultat. Vaig sortir amb 10 anys al sermó del diumenge del capellà del poble. El nen de Barcelona, que explicava històries. El meu estiu es va acabar sobtadament, i perquè, clar, el meu padrí, l'avi ja no vivia, el meu padrí que era l'oncle, va tocar el pare i va dir, compte amb aquest nano que ens fotrà tots un fallon. I no sé com, vaig aparèixer a casa meva, es va acabar la història, i a més em van internar. O sigui que el pare va dir, lluny de l'establiment, i tal. I llavors en aquest, i atenció, vaig anar per allà a un lloc ben peculiar, la ciutat dels Muchachos de Barcelona, la primera que es va fer a Espanya. Jo vaig ser alumne dels Muchachos. Llavors, a casa, per més enrere de la cultura popular, jo encara recordo la cordera de l'avi, a més l'avi va venir al Prat el 46, el dia que era el 46, i vam fer el primer homenatge a la vejez, que deien llavors de la Caixa d'Estalvis, i com que ja tenia 85 o 86 anys, van criar els avis de més de 80 anys, i van voler fer un festival i si hi havia algun avi, i clar, els va dir que sí, que ells si volien sortiria a la festa i cantaria cançons populars i l'acordeó, bueno, es va fer l'amo a la plaça, un avi allà cantant cançons populars. Jo recordo l'impacte dels acordionistes del Pirineu quan van baixar al Congrés de Cultura Popular i Tradicional a Palau dels Esports, doncs ja va passar amb l'avi al Prat l'any 46-47. O sigui que imagineu-vos si la cultura popular la portava arrelada, no? I, bueno, això, i el pare, com que havia estat un cafè-concert del Paral·lel, doncs amb els clients que sabien cantar i tocar la guitarra, va muntar una mena de rondalla, una orquestina, i totes les nits hi havia concert a casa.
Com podien, de català no podien cantar res, però com podia ja ho adornava ell perquè sempre havia tingut molt clar això. O sigui que vivia al mig de les tertúlies del cafè, l'ambient d'una... Era un petit ateneu. Hi havia un gran, a casa hi havia un gran sentit social, hi havia molta gana en aquells temps, molta. Llavors, el pare era molt curiós, perquè, no curiós, era un tio amb un sentit de justícia impressionant. O sigui, ell no aturava un client seu perquè no tenia feina en aquell moment, no pogués menjar. O sigui, quan s'acabava de servir els sopars, i deia, tu per què no has menjat? No, no tinc peles. Ja, agafava i allà menjava tothom i deia, ja m'ho pagaràs. I la meva mare tenia una virtut, curava d'espatllat. No sé si parlava de curar d'espatllat. La meva mare també. I ella deia que era una gràcia. Després resulta que això venia de la medicina tradicional xinesa, que allà s'estudia tot, mentre que els nostres metges, el meu gendre és metge, diu que aquí no s'estudia mai. Mentre vaig descobrir a través d'un amic que la medicina tradicional era normal. Llavors la gent els curava, o sigui, hi havia dos metges que li enviaven clients i els curava. I llavors la gent li agraïa, li feien regals, li donaven diners i deia que allò no podia, no era per ella. I llavors es dedicava a ajudar la gent amb aquells calés. La gent que estava malament, allò era intocable, era per ells. O sigui que vaig viure en un ambient de justícia social molt potent, de veure, de contrast ideològic, perquè allà hi havia els avis catalanistes que estaven fent la tertúlia, un d'aquests que em deia, tu, explica'ls i aquests això que saps de la Guerra de Corea. Era un tal Cassola, que era un republicano, un pagès d'aquests il·lustrats, republicano, però barrejava anarquistes i tot. I després me'n recordo del Fatxa, que fotia denúncies perquè era falangista, que no el podien veure. Ara ho tinc molt viu perquè estic intentant explicar-ho perquè era una història peculiar. Bé, ja veieu, amb aquest, o sigui, ja ho portava a dintre, molt a dintre. A més, s'inaugura la ciutat dels butxatxos i fan, llavors hi havia la dels Estats Units, que va guanyar, el Miquel Rooney va guanyar un Òscar, primer per Forja de Hombres, després els butxatxos, i Espanya que va fer el conveni amb els Estats Units, allò que van fer perquè els van deixar entrar a les Nacions Unides, i tal, llavors aquí van començar a fer coses americanes, i una de les coses va ser la ciutat dels butxatxos. Era una cosa molt particular. Després es va degradar, al cap d'uns anys va convertir-se en un simple orfelinat d'allò més tètric. En el meu temps va ser una cosa meravellosa. És a dir, era una escola de demòcrates. Jo diria que hi havia un tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, advocat, que aquell era una mena de feixosista o alguna cosa, que era gallec d'ascendència, i jo diria que havia tingut relació amb el Franco, tenia influència, perquè hi havia una relació personal, però era un tio d'una qualitat humana extraordinària, venia cada diumenge donant-se conferències de moral, d'ètica, etcètera, etcètera, i aleshores van crear una escola segons el model americà. Només hi havia una excepció, hi havia un administrador, que era el falangista del col·legi, que ens feia cantar el Cara al Sol al matí, i un altre que ens feia, un capellà, que ens feia resar el rosari. Lo de més, els mateixos alumnes formàvem l'escola. Per què explico jo? Perquè allà en aquella escola convoquen un concurs literari i el meu mestre em diu, tu tens de presentar. I havia de fer una oració, era com prosa religiosa. I vaig fer un poema i el vaig presentar amb un sobre tancat i vaig guanyar el premi. Em va donar l'alcalde de Barcelona a l'època, jo tenia encara tinc uns 13 anys, el primer premi d'aquell concurs. Amb la qual cosa, després van venir unes eleccions al col·legi i em van fer presentar delegat de Cultura, vaig delegat de Cultura i era redactor del diari, moral, dels redactors, o sigui que amb 13 anys ja estava fent l'altra vessant important de meva, que era això. I, bueno, una història molt particular, tinc unes 80 planes escrites. Això va marcar la meva vida. Em van fer demòcrata en ple franquisme. O sigui, no podia concebre cap més manera que elegir l'alcalde de l'escola a través d'unes eleccions que es produïen en aquell col·legi al mig d'una dictadura collonant, no? I, en fi, va anar així, després el retorn a casa i arriba un moment, començo allò a batxillerat després de fer comerç i torno a casa
i caic a l'escola del Codina, el Jaume Codina, que va ser alcalde del Prat en el franquisme, però molt especial perquè era un catalanista que el fan alcalde perquè el seu sogre havia sigut de la Lliga i bueno, coses d'aquestes que passaven en la dictadura. I aquest, doncs, com que eren veïns, em té simpatia, entro a l'escola, ja molt jove entro al periòdic local del Prat, Setmanari Prat. Hi ha una altra anècdota molt bona. El meu pare tenia, dibuixava bé. I abans el de l'Arco feia una entrevista, hi havia un periodista, suposo que l'ho estic nomenar, que era el més famós de l'època, que feia les entrevistes a la Vanguardia. Això que fa la Vanguardia de l'última pàgina, ho feia el de l'Arco, i ell mateix feia la caricatura del... d'això. Llavors, tothom agafava la Vanguardia per la pàgina del de l'Arco. Una cosa molt curiosa. Llavors el meu pare li va agafar afició i vien aquelles taules de marbre tan maques i amb un llapis de paleta d'aquests que es queden molt enganxats perquè no es borrin el que marquen ells, reproduïa les caricatures. Tenia tota una taula i mitja, perquè havia començat amb una altra, plena de, potser hi havia 100 i escaig de caricatures del de l'Arco, i l'altre al costat ja n'omplia una altra. I jo, ell feia allò i jo llegia les caricatures del de l'Arco. Llavors em demanen que entri al setmanari, no, llavors era quinzenal, era molt jove, llavors estudiava per tècnic industrial, perquè vaig agafar-ho per agafar ràpidament una carrera, que accedia al batxillerat elemental, recordo, i vaig conèixer la filla de l'Arco, que era novieta d'un amic meu, i la redacció del periòdic volia commemorar els 10 aniversari del periòdic. Al Prat sempre ha hagut molta tradició de premsa, el que a Vilanova tenia el diari Vilanova, que ja el veia llavors, i el de Sitges a Sitges, doncs al Prat teníem el portaveu Prat, deia. I aleshores vaig entrar-hi, perquè ja el mestre va descobrir que m'agradava escriure, i fan el 10è aniversari, i tots hem de fer una cosa especial. I a mi m'ha dit, tu què faràs? I jo entrevistaré el de l'Arco, i van fotre de mi tots. Gran foto de mi, un nano de 17 anys, entrevistarà el de l'Arco. Jo vaig, sí, vaig agafar la noia aquella, vaig dir, vull entrevistar el teu pare. Em va portar a casa del de l'Arco, que havia al costat de l'escola industrial, el vaig entrevistar, inclús jo vaig demanar si em podia donar una caricatura seva, i va dir, això no, això no. I quan vaig sortir, la filla em va donar la caricatura, també. I quan la vaig portar, hi havia la caricatura que m'havia negat. La va llegir i em va esbroncar. Va felicitar, primer em va felicitar, perquè no sabia com ho havia fet per escriure una entrevista, com ell es feia. I em veia a l'escola de periodisme, perquè llavors hi havia un intent de fer l'escola de periodisme a Barcelona, que estava davant del Departament de Cultura, Santa Mònica. Però només un intent que va desaparèixer, que jo no vaig poder anar. I em va dir, vull anar. Llavors em va explicar com feia les entrevistes i el secret de les seves entrevistes, que no eren certes. Ell tenia una conversa i a partir de la conversa feia un diàleg. I llavors feia firmar el text que escrivia davant del personatge, perquè el de l'Arco era un periodista represaliat, havia estat redactor de l'Heraldo de Madrid, que era un diari republicà. Llavors, clar, es cuidava molt en salut. Bé, doncs vaig entrevistar el de l'Arco amb 17 anys, després vaig fer un reportatge sobre la gent que vivia sota els ponts de la Gran Via, amb 18 anys. Això era insòlit, l'any 58, denunciar que hi havia gent vivint als ponts de la Gran Via. Però el Prat era molt especial perquè aquell alcalde no era un alcalde del règim, era algo molt especial, era la història del poble, el Codina. I vaig fer aquest reportatge, va sortir, el va comentar a Ràdio Pirenaica, i llavors ja un em va aconseguir que entrés al diari La Premsa. Hi havia dos diaris del moviment, La Premsa, que ho dissimulava, i La Soli. I un altre em va fer entrar de corresponsal local a La Soli. I allà, a la Soli, vaig tenir un èxit important, hi va haver un... Estem parlant d'un nano de 18-19 anys, eh? I a la Premsa ja feia reportatges. El Miguel Martín, que després va ser rector de la Vanguardia, m'enviava a fer reportatges. Llavors, al Prat hi va haver un cas que el rector del poble, un boig el va degollar, a la plaça del poble, amb una navaja barbera, que deien. Al mig de la plaça, eh? Al terrassa, amb un cafè. I,
I jo estava allà i bueno, el primer que se'm va acudir, després que estava controlada la situació, va ser anar al telèfon i enviar la crònica del que havia vist. Clar, la premsa del Movimiento va ser l'única que va publicar la notícia. Imagineu un prefranquisme, un capellà, que a més tenia molta relació amb l'aeroport, deia que era comandant, que jo pensava que no ho era, deia la gent. I clar, el director em va cridar, em va felicitar i em va encarregar un reportatge. I es publicava a Soli un reportatge que hi havia el Vázquez Montalbán. I el Vázquez Montalbán es diu, hòstia, no, vas bé, el tema que has agafat. I va venir a trobar-me l'Enrique Rubio per fitxar-me per una revista que deia el Porqué. Perquè ja vaig dir que no, que el meu va estar a casa, vaig dir que tota la informació que volgués, però que no volia anar per el periodisme, que l'admirava molt perquè era un gran periodista d'aquest tema, però que no era el meu, que jo havia fet allò perquè havia anat, però anava per altre camí. Bueno, o sigui que es va embolicar la cosa. Resultat, director del periòdic local. El més jove de la redacció té una foto que se'n veu amb totes les pomilles del poll que vaig organitzar el primer concurs entre candidats que es presentaven i era el més jovenet. Llavors, el Movimiento, el periòdic comença a fer crítica municipal i algú s'emprenya i fa que el Movimiento exigeixin que jo em faci falangista. Perquè llavors em faran fer del Consejo Regal del Movimiento i sempre van tenir l'obsessió d'incorporar-me. Potser perquè quedava clar que jo no era comunista. Tenien una obsessió a la gent que era. Jo vaig tenir, a través d'aquell anarquista, era amic dels comunistes, els admirava, però vaig tenir en compte de molt jovenet de que la llibertat era fonamental. A l'esquerra com vulguis, però dintre la llibertat. Llavors això els del règim ho devien detectar i ja pensar que jo podia ser un d'ells mai a la vida, no? Llavors em van demanar que em fes de falange, anava a muntar una emissora de ràdio, la portava jo, i em van demanar que em fes de falange, i jo vaig dir que a l'Ejército del Movimiento, allà on hi ha la delegació de govern ara, amb tal Santiago de Dentro, vaig dir que no, jo era falangista, jo volia ser periodista, no volia ser polític, li vaig dir. I m'han dit que no em deixarien ni agafar l'escombra de l'emissora. O sigui que vaig haver de plegar, però abans el Codina era molt protector i em va, és a dir, em vaig plegar de director, però no al periòdic. Llavors hi va haver un altre que va dir, jo, a mi m'han fet fer de falange, doncs aquí està el meu carnet de falange, ja hi poso jo davant i t'ho segueixo suportant. O sigui que es van produir històries molt curioses, no? Sempre, llavors ja vam muntar el concurs de Pobilla de Catalunya, aquest ja estava relacionat amb la cultura popular. És a dir, que sempre em vaig trobar al mig d'això. Després hi havia al Prat una tertúlia que es deia La Masia, i es feia al costat del bar de casa. I ara era el Candel. I el que portava aquesta... Era un altre del Movimiento, una mena de radiologista, que jugaven a tertúlies intel·lectuals, no? I llavors portava aquells que dintre el règim començaven a protestar o aquells que anaven fent la viu-viu, no? I una vegada van portar el Paco Candel, com va treure d'on la ciutat canvia el seu nombre. I, clar, abans d'anar... Estava a les golfes d'una casa important, de Torremuntades, i moltes vegades venien a casa, el bar a prendre cafè abans de fer la tertúlia, i va portar el Candel a casa. De quin any estem parlant? 58. 58? Sí, sí, sí. Clar, jo era molt jove, estava ja a l'escola industrial, el que el feia allò havia sigut professor de formació de l'Espíritu Nacional de quan jo feia batxillerat, que era un tio molt especial perquè feia sortir les noies, perdona, de la classe, i fotia la classe explicant acudits, i vers, a més molts d'ells. O sigui que ja no hi creiem el Movimiento, però com que mira, era graduat social i tot això, vull dir, era aquest personatge, un tio molt especial. O sigui, eren aquells que ja se'n donaven compte que allò no anava per bon camí. I mira, vaig tenir la sort de tocar amb aquests. I aquests eren els que em volien involucrar, bàsicament. Llavors va començar la tertúlia, i vaig anar a les tertúlies, vaig conèixer el Candel, va començar la relació, o sigui, molt abans que fes els altres catalans, i com que el Candel vivia a poca distància de casa, a un cantó, Prat està a un cantó de Riu, i el Candel a la zona franca a l'altra, o sigui que vam tenir molta relació. Bueno, tot era una història. Bueno, i vaig negar a ser falangista i vaig seguir portant el periòdic. Fins que arriba l'Emili. Arribes a l'Emili, sí. Bueno, he de plegar de la premsa,
Quan dic que no vull ser director, el rector en cap de local de Soli, que feia corresponsal, em diu: com que t'has negat a ser franquista? Diu: no, però jo, Valentín era un bon periodista, eh? Sempre trobaràs la part molt curiosa. I a més havia confiat molt en mi perquè em donava molta canxa, em feia fer articles i tot, sent corresponsal local. I diu: jo no quiero ser político. Amb un falangista i dic que no vol ser polític, ells no es consideren polítics, eh? Els falangistes no es consideren polítics, era molt curiós. I em va dir: pues tienes que plegar, aquí tienes que marxar-te, no podes estar. I com que el que havia deixat de corresponsal havia acabat la mili, i senzilla, vuelve i jo me voy. I però clar, em vaig donar compte de que el diari que estava davant, que era La Premsa, ja no vaig, em vaig despedir a la francesa. No vaig voler que tinguessin el mal gest de fer-me marxar. Ni jo tenir-lo, ni ells tenir-lo. Eh? I vaig plegar els dos diaris, amb la qual va frustrar en principi la meva carrera de periodista. Perquè home, ja havia marcat èxits importants amb el periodisme. Fins, i abans arriba l'Emili. I l'Emili segueixo connectada amb el món de la cultura. Sí. Bueno, vaig a l'Emili, però he pogut fer milícies perquè ja tenia els cursos suficients de paritat industrial. No, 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 havia acabat el comú, així per fer l'especialització de Vilanova teníeu l'escola de pèrits, jo ho feia aquí. I aleshores podia triar anar a l'Emili, ja, començar-ho, perquè ho podies fer mentre acabaves. I vaig decidir anar a l'Emili, també podia anar al camp d'aviació a fer de voluntari, clar, al costat de casa. I el capellà era cosí, aquest capellà que li van tallar, era cosí segon de la meva mare. I el capellà ja em va veure i em va dir que a mi no em recomanava. Em va cridar a l'església i em va dir que a mi no em recomanava perquè veia per anava pel camí. Així mateix, eh? Va ser molt curiós, un any Josep. I bueno, jo el que volia era acabar aviat i vaig anar a la mili normal, però quan arribi el servei militar ja me l'estic amb un tinent perquè es fot amb els catalanistes i hi va haver un que em va descobrir que jo feia periodista, un dels de la meva companyia, diu: però tu no ets periodista. Sí, bueno, soc periodista, faig de periodista. I llavors era periodista i el tinent de la companyia ja, quan hi havia classes de teoria, a veure, periodista, explica-les a estos, esto y a l'altre. I ens els vam tenir perquè en una de les xerrades, imagineu-vos el nivell que tens de parlar a l'Emili, de les primeres pobladores d'Espanya, doncs parlant dels cartagineses, dels romanos, de los fenicios, i en pare em diu: de los fenicios heredasteis los catalanes el espíritu de judíos que tenéis. Jo dret, en tota la companyia del meu entorn. Usted perdone, mi teniente, pero en Cataluña también estuvieron los griegos, que era el público, el pueblo más culto del mundo. Que li havia de dir, vaig fotre així mateix. Vull dir, ja està bé, no? I, bueno, la companyia, a favor meu, una expressió es va quedar fotut. Bueno, em va deixar sense destí, el campament va tenir tot l'estiu sense... perquè ja les havien tingudes ja per una cosa catalanista. Un xicot que era locutor de Ràdio Barcelona, en pràctiques, era molt jove també. I vaig trobar-me que, bueno, eren tres estudiants a la companyia i sense destí. I quan vaig arribar allà, jo, fer guàrdies és la cosa pitjor que hi ha a la mili. I vaig veure que hi havia una cantina i jo sabia l'ofici perquè a casa teníem bar, no? I vaig anar a la cantina i vaig col·locar. Però, hòstia, havia de fotre un far de pancar, anar, vivies bé, però llavors vaig veure que hi havia una red d'altaveus en tot el Figueres, Castell de Figueres. I una red el Castell de Figueres és enorme. Llavors hi havia una red d'altaveus enorme i allà hi havia mil i pico de tios avorrits que no sabien què fotre i vaig agafar el secretari del coronel, i vaig dir: escolta, aquesta red d'altaveus, aquí podríem fer una emissoria. I vaig dir: aquí podríem fer una mena d'emissora que distribuiria tota aquesta tropa, els dilluns es donarien els resultats. I sí, sí, ho vaig muntar, no? La Voz del Montañero, aquí, La Voz del Montañero, emissora número 1 del Servicio Radiofónico del Ejército. Així vaig passar a la mili. El coronel ho va escoltar, a veure qui em va rellevar tot a mi i els dos que hi havia. I a més, me'n vaig anar a Ràdio Popular de Figueres, llavors Ràdio Popular no era el que és ara, encara era una emissora, i hi havia un capellà bastant progre, tant que va, el dia que es va jubilar, va,
com es diu allò, que es va casar i va sortir la trona i va dir que es casava, que et jurava, diu, et jurar, si et jurava i abandonava i es casava, a més, va sortir els diaris, Manuel Pont, poeta, el que és el doctor de la lletra de Somni, de la sardana aquella tan bonica del Serra, doncs aquest era el director, i em vaig presentar allà i tenia una revista setmanal i vaig escriure en tota la mili una columna que es deia Tras el toque de silencio, reflexionant sobre la mili, 40 articles. I bueno, en un d'ells vaig explicar com en un de catòlics, com ens fotien dintre del, això de Sant Climent de Sescebes, Setmana Santa, ens agafaven una companyia, ens portaven al menjador, uns 6 o 7 capellans a l'entorn del menjador, que quiera confessar-se, que se confiesa. I llavors un amic meu, que per cert és el que ha fet el logo del 50 aniversari, que encara som amics d'ara, passats més de 50 anys, i em diu, escolta, què has de fer? Dic, marxar. O sigui, jo no m'he confessat mai. I bueno, vaig explicar aquesta anècdota de com... i vaig aconseguir incidir amb el quartel. No es va tornar a repetir mai més allò. Ho feien ja amb altaveus, qui vulgui anar, qui vagi. El capellà va llegir un article davant de tot el regiment, allò, el batalló era. Allà, bueno, fent elogis del que li convenia, o sigui, les crítiques les passava per alt, però l'altre, com dice nuestro amigo compañero Pedro Balta, havia de firmar Pedro, i bueno, durant la milícia també vaig ser un excitador bastant important, Sí, va continuar. Bé. Ja us situeu, no? Sí, ens situem. Tu tornes al Prat? Sí, torno al Prat. I... ja ha disposat de fer... Els 63. 63. Sí. Ja ha disposat de fer periodisme, perquè ja he fet de periodista professional, i no hi ha escola de periodisme a Barcelona. Aleshores, des de la mili, escric dues cartes, per quan acabo la mili, una agència de publicitat que es deia Reclamo, que en aquells moments era l'agència de publicitat més important d'Espanya, tenia el compte de la Coca-Cola, per exemple, i em criden i m'agafen d'ajudant tècnic publicitari amb un contracte d'un any i a mi a 2 mesos. I una altra agència, que era la principal agència d'Espanya de Relacions Públiques, Societat Anònima de Relacions Públiques, que ho dirigia un tal Maestre, també li escric i em fan fer el psicotècnic i ja em diuen que som massa jove per allò perquè el meu currículum interessa per una altra cosa. O sigui, als dos llocs trobo feina. Llavors Reclamo, quan s'acaba aquest contracte, tenen una crisi i no poden mantenir un equip d'ajudants dels tècnics publicitaris, i diuen, bueno, ho sentim, ja els tornem a cridar. I llavors veig que vull fer periodisme, estic acabant el batxillerat superior perquè el peritatge entraves en l'elemental, i aleshores m'he de plantejar com. I hi ha dues escoles de periodisme, la de Madrid, que és la del règimen, i la de Pamplona, que és la de l'Opus. I a Pamplona munten un curs internacional de qüestions d'actualisme i qüestions d'actualitat, interessantíssim. Amb el clarem que tenia l'Opus, allà hi passaven corresponsals estrangers, una cosa un mes i pico dura, i m'hi matriculo. Amb l'obsessió de, bueno, si va bé tot, ja de quan acabi faré periodisme allà. I va molt bé, inclús em trien per... Clar, tenia experiència de periodista i a la revista de la universitat es diu Redacción, m'agafen del Consell de Redacció i tal, i llavors faig aquell curs, va molt bé, i llavors veig que hi ha una... no puc entrar a periodisme, però hi ha una cosa que es diu Institut de Riberals, que l'acaben de crear, i era la carrera del Kennedy. O sigui, el Kennedy encara era viu, em sembla. I era llicenciada de Martí Berals. I veig que amb els estudis que tinc m'ho poden convalidar i m'accepten. Llavors em quedo a Pamplona sense poder fer el periodisme, però aquella carrera tenia la virtut que podies triar 3 o 4 assignatures, en la que era, segures per allò, o 5. I el que més podies anar a totes les carreres, classes que hi havia a la universitat, de les que triaves. Llavors el meu objectiu és fer, aprofitar el temps que sóc a Pamplona
per empollar la carrera de periodisme. Ja tinc una edat, no? I tinc 24 anys, i quan vingui a Barcelona ho faré. I si ho faig, m'empollo tota la carrera de periodisme, i a més l'aprofito, perquè com que ja he fet de periodista, hi ha diaris a Pamplona, doncs escric a la Gaceta del Norte, que és un diari amb 4 o 5 edicions, a la de Pamplona, firmada Gustavo Itarte. I firmada Gustavo Itarte perquè el Pensamiento Navarro, que era els arquitectes que abans passaven una època de... anaven de societes, ho recordeu, els arquitectes que... no, això no ho recordeu. El rei d'això va optar pels plantejaments socialistes. Uns arquitectes però avançats, eh? Bueno, i aleshores em deixen escriure una columna que es diu Algo que decir. Eh? I vaig publicar uns quants articles. I un dels... ve el Monsenyor Escrivà de Valera Pamplona, i flota allà una apologia, un periodista del diari del Movimiento, que deia Unidad, li pregunta què hacer para ser de l'Opus Dei, que, i dice, no, que lo que hay que hacer es santificar el trabajo, que no tiene ninguna... que... I jo escric al Pensamiento Navarro un article de 4 columnes que diu Confucianismo en torno a una era nova. I explico, bueno, el que deia la gent de l'Opus, i a més explico, confesso, que després de mi, a la direcció del periòdic del Prat, sense dir quin periòdic era, havia entrat un tio de l'Opus. I que tota la redacció que ens en vam donar que era de l'Opus l'havien fotut fora. I diu, perquè és que el misteri que vostès apliquen crea una... Aquesta universitat és una institució... Allà s'hi abocaven calés a manta, eh? El nivell de qualitat de Navarra era superior als de més, eh? Perquè hi havia mig pressupost d'investigació científica de l'Estat fotut allà. O sigui, jo vaig gaudir d'això també. I tenen d'explicar, llavors dic que la gent parla de l'Opus, diria, fins a la masoneria, a la màfia, i utilitza expressions com aquestes per dir el que el vulgo diu de l'Opus Dei. I la culpa la tenen vostès per l'obscurantisme que practiquen. Jo tenia de preceptor, perquè em feien posar un preceptor, i era molt especial, eh? Els 50 anys enrere, la major part eren de l'Opus, els que sortien eren de l'Opus, de delegats de curs, per exemple, una cosa que tenien ben muntat, el sistema de cèl·lules. I aleshores el meu preceptor es deia Ángel García de Rosoro. Era el millor orador de la Universitat de Navarra, teòleg, important. Tenia un programa a la televisió per la nit, a les 12 de la nit del diumenge, i mitja hora parlava el tio i la gent l'escoltava. Doncs aquest era el meu preceptor. I em va cridar a veure per què havia escrit aquell article sin decirle nada a él. I jo li vaig dir, perquè si se lo digo no se publica. I hay que decirlo. Bueno, el tio va fotre una... No, era un diplomàtic molt intel·ligent, però, bueno, ja... Em van oferir anar-me'n a Amèrica de secretari de redacció d'una revista cristiana, una mena de Mundo Cristiano, una cosa així, i fer-me que la carrera de periodisme la fes a la Universitat de Buenos Aires, bueno, històries d'aquest tipus. I què més va passar? Bueno, la crítica deia, home, per què no me'ls ensenyes? Home, no. Ah, bueno, espera. Llavors jo havia a Pamplona, allà em vaig convèncer que el que volia fer periodisme ja dominava les tècniques, ja dissenyava revistes, o sigui, una de les aficions que he tingut sempre ha sigut el disseny. O sigui que jo el periodisme me l'he mamat des de les caixes. Eh? O sigui, a casa de Sant Pere Riudovelles hi havia impremta, en aquesta fàbrica de fons de paper hi havia impremta, o sigui que ho tinc mamat. Llavors conec el periodisme tècnicament, amb una formació important i tal. I aleshores, per què ho he dit això? Ah, sí. Allà a Pamplona he començat a escriure el primer llibre meu de contes, que diu, jo no sabia escriure en català llavors, com molta gent de la meva generació, i es va publicar en castellà i es deia Entre tanta gente. Llavors em presento a un concurs internacional que havia fet el Diari Regional de Valladolid. I presento 3 contes. I vam presentar 700 i pico de contes i aleshores em van classificar els 3 contes, i un va ser finalista. Es diu A Joe Costello, alias el Col, de Richard Martini. Un conte de gànsters i periodistes americans.
i va guanyar un conte preciós d'un tal Pablo Castellano, que quan ho vaig i vaig dir, no pots guanyar, era una meravella de les problemàtiques del pluriempleo d'aquella època, no? De com el sacrifici es representava. I bueno, vaig fer molts contes. I una de les que vaig fer a Pamplona va ser començar a treballar pel Sindicat Democràtic. Hi havia un grup de catalans, curiosament, i vam promoure manifestacions per demanar al Sindicat Democràtic, i en una de les manifestacions vam aparèixer al Govern Civil de Pamplona. I hi havia un cordó de policies armats grisos. I jo estava entre els davants, com que ja era... Clar, jo tenia una miqueta més anys, 2 o 3 anys més que els mateixos del meu curs, o sigui que destacava. I vaig creuar la mirada amb un policia molt jove que hi havia. I vaig dir, aquest que deu estar pensant en aquests moments, deu tenir la teva edat, què està pensant? Bueno, després de córrer per Pamplona amb la policia darrere, inclús vam anar a l'Obert Civil a dir què passava amb 3 o 4 amics nostres estudiants que havien agafat, i bueno, hi havia un comissari i va dir, fitxem estos! I vam tenir una punyetera sonant tirant fotos. I com que jo ja era periodista, tal com anava tirant fotos, ja vam posar de manera que no m'agafessin. Em recordo allò, per evitar que no quedés la imatge meva. I vam tenir la sort que va sortir el governador, què passa aquí? I el comissari va dir, mira, aquestos tienen la desfachatez de venir a preguntar por los que hemos cogido. I el governador diu, déjenlos marchar. I es va salvar, ens va deixar marxar, perquè devia pensar que no volia més follon, i si ens havíem atrevit a entrar a l'Obert Civil, és que hi havia 200 tios a fora, i no eren tants, però hi bastants esperant que sortirien. Quan arribo a la pensió, amb una idea de què pensava aquell policia, i aleshores dormo i a la nit m'aixeco i escric Bajo una borrera, el conte aquest que tenia, que em van fer el Consell de Guerra, l'any 66. 66, 67, de guerra. I, bueno, llavors passa... En aquesta època, 66, tu ja eres regidor? Bueno, és que llavors arribo al Prat, torno al Prat i havia intentat muntar una entitat que es diu Joventut Unida. Aquí està el llibre. Joventut Unida Pretenca, aquí. Havíem volgut muntar aquesta entitat. I aleshores el Setmanari Prat el dirigia el Jaume Codina era, que havia sigut director, el primer de tots. Havia deixat de ser alcalde, havia dimitit, però no... A Prat hi havia hagut unes eleccions entre dos sectors del mateix règim, l'any 63. Llavors havia perdut el Codina perquè una qüestió urbanista. El caciquisme franquista econòmic contra la falange ideologista, aquesta cosa estranya que tenim al Prat, amb un personatge com el Codina, que va acabar de regió democràtica, a més a més. Llavors, ell ha tornat al diari, llavors el deixa a la direcció, i jo era redactor cap amb ell, també. I professional, perquè havíem fet un setmanari. Ja tenim un setmanari, clar, un setmanari algú havia de professionalitzar. I llavors jo apuntava a la revista i hi havia una pàgina buida perquè hi havia hagut eleccions municipals i no hi havia res. I em van regidor a mi. L'alcalde, que era amic d'aquest del Codina, té simpatia per mi, em fot a la llista, i el caciquisme local té simpaties perquè amb l'entitat aquesta hi havia fills d'ells, el clàssic, no? Que els fills dels caciques són progres, no? I em fan regidor. I llavors li dic a el Codina, em diu, bueno, què fem amb aquesta pàgina? Dic, no hi ha informació, no hi ha calés de sata, com qui ho tan follon. Diu, publica un d'aquells contes teus que es publicava, com que no havien publicat contes d'aquells, el periòdic també, i dic, només en tinc un i és molt fort, senyor Codina. Jo li deia, senyor Codina, perquè sóc el meu mestre, i ara doctor, per cert. I em diu, si un socialista com tu el fan regidor de l'Ajuntament, publica el que et doni la gana. Perquè ja tenia fama de que era socialista. La paraula socialdemòcrata a mi m'agrada sempre des que era una criatura. Allò és aquella distància, justícia social i llibertat. I després el catalanisme. Descobreixo més aviat la socialdemocràcia que el catalanisme. I a més em sento molt d'això. I aleshores li dic, mira que és fort.
i bueno, ja el llegirà, però jo em sembla que és fort. I me'n vaig a la impremta i dissenyo la plana aquella. Vaig amb el Barregrís i a sota la notícia que hem sigut regidors. I bueno, jo vaig expressament. Però vaig avisar, eh? Vaig dir, a mi em feu fatxa, jo no en soc, per tant, sapigueu, entès? Doncs surt la notícia, surt el periòdic, van trigar dies en venir la policia, seqüestrar l'edició, processar-me... Era el Consell de Guerra, l'Agustí de Semir, que va ser el meu advocat, perquè era l'advocat de la cooperativa aquesta d'habitatges, que va ser tan important, va dir que era la regió més jove d'Espanya. Jo no ho sabia, perquè, clar, després vaig deduir que per ser regidor havies d'haver tenir complerts els 25 anys. I clar, quan em van... El procés havia començat abans de que jo entrés de regidor. I va utilitzar l'argument de que era un tio molt constructiu i que si em condemnava mínimament, perdria el càrrec. I que em convertiria en un ressentit contra el règim. Va, era molt hàbil el Semir, molt hàbil. Era capità de Marina, assessor del cos jurídic. Era falangista de jove, després comunista. Que no sé si va tenir carrer mai, però col·laborava amb el Partit Comunista. Era d'aquests comunistes, falangistes, que després es van passar al bando contrari. Una gran persona, eh? Però després va veure clar, clar, venia d'una família capitalista, el Semir, era el president de la SEDA, el seu oncle, eh? I va aconseguir treure un arrest domiciliari. I es va publicar el compte així, eh? Tot aquest... Sí. Sí. Anaven per se m'han donat compte... Regidor de Cultura. No, regidor res, perquè el que em va proposar no es va atrevir a que fos de Cultura. O sigui, volia... Em va encarregar Cultura, però bé, el de Cultura... Després vaig ser regidor de Cultura. Sí, en aquell moment em va encarregar... Inclús vaig ser president del patronat de la VG d'aquest i tot, sent molt jove, que va ser una cosa especial. I bueno, això, llavors em van fer regidor i llavors es veu que volien que perdés el càrrec perquè el primer que va passar quan em van fer regidor, una de les coses que van posar era la comissió d'obres, com membre més, i hi havia un carrer que havia desaparegut, la cervesera d'Adam, s'havia instal·lat al Prat. Llavors havia fet la fàbrica i amb el polígon on es posava hi havia un carrer i havien posat la teoria de que eren les fàbriques, eren les... Els barracons per l'obra, van fer desaparèixer el carrer i van fer la fàbrica ocupant dues illes d'això. Llavors jo vaig entrar, havien ofert 12 milions de pessetes a l'Ajuntament i de cop i volta ja no oferien res. I jo, quan va sortir votació a la comissió, vaig dir que no ho veia clar i que jo m'estenia. Tots els altres van aconseguir. I no només vaig fer això, sinó que em vaig anar al secretari i vaig dir que volia l'expedient. Vaig fotre un informe de quatre planes i no es va aprovar. I llavors, clar, ja començava a ser perillós. Un tio que feia un informe de quatre... Estem parlant de principis del 67. I llavors jo diria que van aprofitar-ho del compte per veure si em podien fotre fora de l'Ajuntament. Després la cervesa va portar molt bé, eh? O sigui, va fer el camp de futbol, quan jo vaig ser tinent d'alcalde d'urbanisme, llavors van pactar amb l'Ajuntament i van comprar un solar adjunt i a l'estadi on jugava el Prat, és el que va cedir la campa. Però en aquell moment tot anava com anava, eh? I em van fer això. Hi havia un sector que van anar a trobar el secretari perquè em destituïssin. I el secretari va dir que mentre no hi hagués sentència no podia fer res, que no tenien la possibilitat. Però totes les històries. Pregunta, jo m'hi he enrotllat com una... Sí, no, si voleu parem un moment i després l'aprenem. Baixo. Sí, sí, perquè... La cultura, quan és... Sí, clar. Això ja s'ha dit, quan és això? M'absolen. Sí, prenem el cafè, l'aigua. Sí, ara podem entrar a l'administració. Sí, ara ja ve l'administració, perquè... Clar, quan començo a conèixer l'administració, bueno, ja ho coneixia perquè des de la direcció del departament de la cooperativa ja tractava molt l'administració. I vaig tornar a Pamplona perquè em van demanar que em fes càrrec del departament. O sigui, quan vaig veure que ja... Jo ja m'havia empapat de tot el que era la carrera de periodisme, amb pràctiques i tot,
Llavors vaig tornar i com que la cooperativa havia nascut a l'entorn de la meva campanya, ens van oferir que fes la direcció del Departament Social. Van fer més de 1.500 vivendes, eh? Jo sol vaig aconseguir... Sent tu regidor de... Sent a la cooperativa vaig ser regidor. Llavors hi va haver un problema, perquè el president s'havia presentat a les eleccions del Codina i no havia sortit. I clar, jo vaig sortir. Bueno, ja va començar la història i a més van voler el Semir, que va ser un gran advocat defensor i el president de la cooperativa, van voler que jo... Es va començar un moviment de regidors democràtics al Prat, o sigui, tot allò, el Barenys, que això encara ho deu recordar. No. El Barenys, que es va presentar procurador en cos, L'any 66 hi ha un intent de l'oposició democràtica d'utilitzar les estructures del règim. I els dos llocs on aconseguim colar regidors és a Terrassa i al Prat. A Terrassa el Barenys i al Prat jo. I llavors, jo abans que el Barenys, perquè a Terrassa van ajornar les eleccions, es van fer 6 mesos més tard. Jo vaig sortir pel procés normal. Però el Barenys em va presentar pel terç familiar i a mi em va fer pel corporatiu. Però llavors ja teníem contacte amb el Pallac, que era del Moviment Socialista de Catalunya. O sigui que ja era tot pensant en anar... Fer-lo de comissions obreres, anar introduint el sindicat d'estudiants, comissions obreres, el moviment de regidors democràtics, i es va escampar per Catalunya, vam aconseguir un centenar de regidors, els ajuntaments, que era molt important per l'època. Sí, va ser important. Sí, és dens, és dens. I més he tingut la desgràcia de que ho estic revitalitzant tot per escriure. Sí. Sí. Ara podem intentar empalmar una mica amb el que és la part de cultura. Ja ve perquè és... Tant primer des de fora i després ja des de... Al mateix temps ja... La tasca de formació professional, és a dir, es va formant un expert en comunicació. Tot aquest procés, és a dir, ja vivia ja d'això, perquè la cooperativa el primer que faig és agafar la comunicació. És a dir, la cooperativa era, imagineu el Prat, que hi ha un barri de 1.500 habitatges fets per la pròpia gent. I els sectors conservadors diuen que és el Berlín Oriental del Prat. Sí. Llavors, una de les funcions meves va ser crear ponts entre el poble i la cooperativa. I això ha sigut positivíssim. I vaig fer la campanya, la primera feina que vaig fer va ser la campanya de que fos possible que no fos un gueto. I no me'n sortí. Llavors, una de les coses va ser aprofitar, com que naixia la JUP, aquesta la Joventut Unida Pretenca, vaig aconseguir que la cooperativa cedís un local. I ara el president aconseguir un local. I llavors va començar el pont. Ara hem fet el 50 aniversari de l'entitat i una de les coses que deien els de la cooperativa diuen, és que una altra trobada fantàstica perquè la gent que érem obrers, que alguns havien viscut a les barraques, allà ens trobàvem amb els estudiants i amb les noies de les cases bona del poble. Hi havia, diguem, la joventut sensibilitzada socialment, la JOC. La JOC estava dintre la JOC. La JOC estava dintre la JOC, la cobertura. I la gent i els estudiants que ja estaven buscant això es van trobar a l'entitat. Vols anar a la veu? Sí, vaig a la veu. Aprofita. Sí. Doncs el teatre modern que existeix actualment, el propietari era d'Esquerra Republicana. Llavors van cremar l'Església del Prat i com van entrar els nacionals van ocupar el teatre, van compartir amb l'Església. I no li van donar fins a l'any 47, em sembla que va ser. Llavors es va trobar que els dos cines que hi havia tenien els contractes de les millors pel·lícules i ell havia de fer pel·lícules de segona divisió. I la forma de compensar-ho va ser barrejar varietés amb cine. I llavors imagineu-vos que per allà venien els millors artistes. I jo penso que la Lola Flores li vaig actuar allà, quan era joveneta. Jo la veig cantant Zarzamora, aquella que no tenia el Zarzamora, me la veig allà, al teatre aquell,
per exemple, eh? I van passar altres que ni sé qui eren. Com que el pare havia estat al Paral·lelo i el Bataclan era el centre neuràlgic del cabaret més important de Barcelona i estava al costat, doncs clar, tenia una quantitat d'amistat amb els artistes aquests. Sé que el pare va sortir a ballar calqueu a Bataclan. O sigui que, per conya, va sortir, devia ser aficionat i tal, sense ser ni professional ni res. I aleshores els artistes venien a casa a sopar, molts d'ells. I bueno, el pare tenia una amistat de por, inclús els feia actuar i tot. Com que eren amics, va, que el tenim aquí, aprofitem-ho. Va, jo em vaig veure viure en aquest clima. És una cosa, vull dir que... També castellanitzar, perquè imagina que era època, una cançó en català a l'escenari, el que cantava sempre era mon pare Rosó, que era la cançó romàntica de l'època. Això ho recordo, però bueno, l'altre era molt difícil. Rosó encara la cantarà a les orquestres. Però home, l'altre dia que van fer allò d'Ojo Videi, vaig pensar que cantarien Rosó. Dic, home, era el clàssic. La van cantar? No sé. No, no la van cantar, no. Van agafar les d'ara. Però dic, home, si hem de parlar d'un clàssic, és aquesta. El Gorro va dir que era la romança més bonica que s'havia escrit mai. Va, seguim. Sí, parlem una mica de l'àrab. Sí. O sigui, probablement ja la teva part. Sí. Com a home de cultura pública. Vale. Tenia el Prat, no? I després... Sí. Llavors tenim la JUP, que és molt important. La JUP no només és una entitat, eh? Penseu que muntem un festival de teatre independent, que dura, el fem els caps de setmana, i és el Festival de Sitges. El Festival de Teatre de Sitges el fem al Prat. Llavors, es deia el Festival del Teatre Espanyol Independiente. En castellà no podia ser d'una altra manera. I a més posant Espanyol Independiente perquè així era més fàcil que ens donessin teatre experimental català, tot el que convenia de l'època. Federico García Lorca, també portat allà al festival, és a dir, que era la progressia del poble, no? I llavors el règim ha vist que, a més fent les tertúlies, amb el llibre ho veureu, hi ha les tertúlies cada vegada que... que era la continuació de la Masia, no vam intentar ressuscitar-la, no ens va deixar, i vam fer tertúlia. I llavors tertúlia passava tota la progressia del país, el Raimon, com es deia, home, aquell, que van fotre la presó, que era cristià pel socialisme. Bé, que era molt famós, home, que encara era el fill, ara que encara corre el fill. El Comín. Alfonso Carlos Comín. Alfonso Carlos Comín va venir a la conferència, va venir preguntant per mi, perquè ja tenia referències, i portava una maleta. I ens va dir que ja la portava per si ho fotien a la presó i tenir tot el material. Van fotre la presó el dia següent, o sigui que ja passaven... Si havia, llavors la sexualitat era un tabú, conferències de sexualitat, tot el que era avançat pel país. Van matar el Kennedy, i van fer la pel·lícula sobre el Kennedy, el cònsol dels Estats Units, a la JUP, es va projectar la pel·lícula, i a més, curiosament, l'alcalde també allà va fer el rendezvous al local que no havia sigut mai aprovat perquè vam tenir l'habilitat de donar-nos per legalitzar per silenci administratiu. És una cosa, una aventura. Abans vam acabar prohibint. Llavors el Festival de Teatre ens el vam prohibir nosaltres i el mateix Ministeri va arribar a un acord amb l'Ajuntament de Sitges per fer el Festival de Sitges. Nosaltres vam anar a Sitges, quan ho vam fer, després de fer dues edicions al Prat, i vam dir que Sitges era millor marc que el Prat. Ja estava bé, Sitges. Ja faríem una altra cosa. Van considerar així. Però i a Sitges inclús com es deia el crític aquell tan bon, que era el teatre, que va fer escola de teatre, ho va reconèixer, perquè ell havia vingut també. Ricard Salvat. Ell mateix va dir que ell havia vingut a Prat, bueno, tots, havia passat per allà, la Campmany, el Pere Quart, tota la colla, no? Les obres de teatre a l'absurd, vull dir, i omplíem i teníem benefici, poc, però el teníem, cobríem despeses. Això havia passat abans que, i una mica, des de la JUP, com ens prohibeixen l'entitat, llavors diem, doncs ara ens hi posem-ho tot. I vam promoure la candidatura. Només hi havia un que estava casat i aquell es va presentar. Llavors vam buscar un altre que venia de l'esport i vam presentar junts, hi havia de presentar dos. I vam perdre per molt pocs vots.
Però llavors a la llista, clar, van veure que ho havien de normalitzar, perquè era molt popular, o sigui, aquesta gent, tenien uns 500 socis, aquí surt la llista i tot. I llavors, malgrat això, doncs, inclús la gent que governava el poble, aquestes famílies que havien estat regidors i tot això, clar, és que els fills estaven a la JUP. Llavors, com que jo era el capdavanter, érem més, però el que donava cara allà era, em tocava a mi, no? Inclús amb el llibre que va editar, jo vaig buscar la manera de fer tantes cares, jo també hi soc, m'han buscat que fos una cosa col·lectiva perquè ho va ser-ho, no? Llavors em foten a l'Ajuntament, I... Com estava la cultura popular al Prat en aquells moments i al Baix Llobregat en general? Sí, bueno, llavors no encara tenia tant contacte amb el Baix Llobregat, amb l'Hospitalet, per exemple, sí. Hi havia grups, però no tan estructurats com teníem al Prat. Per exemple, l'Hospitalet hi havia l'Alfa 63, que són els que han decidit de muntar això, que ells volien fer teatre i com van veure la JUP van fer més que teatre. I com que no es deien Joventut Unida, que el règim, això és una rèplica de la OGE, ens ho va dir clarament, va dir que no ens aprovaran els estatuts per això, perquè canviéssim de nom. Aquests van durar més i nosaltres vam desaparèixer. Llavors vam decidir ficar-nos a la societat. I vam començar a moure el tinglado. Al Prat el teatre era molt important, perquè hi havia tres grups de teatre i havien sortit actors professionals. Per exemple, en aquells moments hi havia de la sèrie aquella del Cor de la Ciutat, ho recordeu, aquell que feia d'Andalús? Que era un... Tenien el bar. No, tenia una sabateria, un reparador de sabates. D'aquest era el Prat, era un dels que feia teatre en aquella època, van fer sortir al festival, hi havia més gent. I hi havia, llavors hi havia una Ateneu que es deia Agrupació Artística Literària Cervantes, que es deia Cervantes perquè els van impedir que es diguessin Guimarà. I tenia que ser altre nombre, doncs ja portant a punt Cervantes. Però eren els catalanistes del poble, coses curioses, i això és ben curiós, O sigui, es feia teatre en català gràcies a aquests, i els de la Seda, que tenien un gran grup de teatre, aquests eren més aviat de teatre castellà, de la Muchachita de Valladolid, de les Zarzuelas i tot això, mentre que tots els actors clàssics catalans anaven a la Cervantes. Encara hi havia els pares de família. És a dir, hi ha Amics del Prat, que ha sigut sempre una entitat senyera, la Coral és del segle XIX, de mitjans del segle XIX, hi havia força, i tenim molt bona relació tots, Inclús jo vaig intentar com a regidor, una de les coses que vaig intentar com a regidor de Cultura, muntar una coordinadora d'entitats. Ja, no vaig arribar a poder consolidar-la pel temps, no? O sigui, que hi havia l'ambient cultural, el periòdic donava molta vida, Un periòdic ben portat ajuda molt a vitalitzar la vida local. I al Prat hi havia el Delta, que després el Prat es va convertir en Delta, jo el vaig llegir els primers 5 anys, i és la revista de Gana de Baix Llobregat, doncs sempre ha sigut un gran. Llavors hi havia la comarca, per exemple, el periodisme, que és el que hi havia més, hi havia aquest, hi havia el de Sant Boi, hi havia... A l'Hospitalet sempre hi havia intents de premsa, però sempre com una cosa pròpia d'Hospitalet, aquests temps, A Esplugues hi havia d'una altra revista, a Martorell, a Sant Feliu, a Molins de Rei, a Olesa també. La Passió sempre ha sigut una estructura de dinamització molt important. Martorell també era una ciutat molt activa culturalment. Però l'esclat es va produir després. Aquest era l'estadi de resistència, que llavors ho plantejàvem bé. M'he deixat dir una cosa. Quan deixo... Llavors faig això, quan ja m'hi he empollat dels llibres de text, però no em va costar gaire perquè demanava els llibres, i mira, un any per empollar-me tota la carrera. Ja havia fet de periodista, hi havia coses que ja les coneixia perfectament, i quan ja vaig tenir aquesta sensació vaig dir, bueno, ara esperar que portin la carrera de periodisme a Catalunya i ja la faràs, Ja la faràs allà. Llavors torno al Prat, i em demanen que munti el Departament Social del grup de cooperatives. No sé si porta, mira. He agafat la foto. Això és un edifici de 168 apartaments. És la residència cooperativa.
Ah, mira, aquí està, aquí també està. Aquí també està. Ah, aquest edifici, no només vaig aconseguir que es fes, eren apartaments de 40 metres quadrats per treure la gent dels rellogats, que hi havia molts rellogats, i de les barraques. I aleshores teníem molt solar, vam fer la proposta de construir l'edifici i l'Ajuntament, i un dels motius per fer-lo va ser resoldre el problema del barraquisme que hi havia al Prat. I aleshores l'Ajuntament ho va negar dient que al Prat no hi havia problema de barraquisme. Jo vaig dir, era en ple estiu, i el president estava de vacances fora i el secretari em diu, mira, han fet això. I dic, i ho han negat pel barraquisme, perquè no hi ha barraquisme. Diu, sí, sí, clarament. Diu, bueno, doncs jo, és molt senzill, demostrem-los que hi ha barraquisme. Vam fer la consulta per allò, jo vaig agafar un cotxe, un fotògraf, i vaig estar barraca per barraca, i clar, molts d'ells eren clients de Cal Marcelino, un pare, o sigui que a mi van dir-m'ho tot, a més ja havia treballat per ells denunciant-lo dels ponts de la Gran Via, que per cert els van treure i els van posar en un altre edifici que hi havia, que deia la Granja, perquè va sortir el riu i van inundar els ponts. No crec que l'aigua arribés en potència com per ofegar-los, però per deixar-los les classes tapades completament, si les cases. I aleshores vaig fer el cens de tot el barraquisme del Prat, sencer. I ens van donar la residència. O sigui, vam fer el recurs al govern civil, la denúncia al govern civil, i ho feien per un bé social i ens ho negaven, i ja havíem fet uns 500 vivendes en aquell moment. I clar, vam veure que no podia, i es van aconseguir la residència. I vaig tramitar tot el procés d'entrega dels habitatges. 168 habitatges. O sigui, va ser una experiència sensacional, eh? El tracte amb totes aquelles famílies, fins que li entregaven les claus des de l'apartament social. Era per dedicar-me al món immobiliari, perquè jo ja va ser amb el pare, li dic al pare que no anem a muntar una empresa immobiliària i li hagués fet feliç perquè tota la seva il·lusió a la vida era aquest, no? Curiós, no? Però mira, em va portar això més endavant l'aventura de Dixa, aquesta experiència, ja vindrà. Després, ara podem anar, si sembla. No, però espera, què va? Bueno, llavors vaig anar a la cooperativa i el dia que vaig anar a entregar el carnet perquè ja fitxessin, primer per portar comunicació i immediatament jo mateix vaig fundar el departament, la primera persona que em va atendre va ser la meva dona. Al cap de 2 mesos ens vam prometre i fa 50 anys que estem casats. Ell estava allà fent, estudiava secretariat i estava allà fent pràctiques. I va ser una experiència molt maca, o sigui que tot això també marca la vida, perquè hi ha hagut de patir tot això allà. O sigui que, ja. Llavors vam portar, va passar això, jo estava a la cooperativa va passar una cosa que a mi em va semblar molt estrambòtica, i és que anaven naixent empreses i jo veia que allò era irregular. I anava comprovant, vaig comprovar que hi havia hagut un suborn d'un alt funcionari de la Caixa de Postal, perquè vaig fer un informe favorable a que la Caixa de Postal comprés uns baixos que necessitava, i anaven creixent empreses. I jo pensava que eren negocis privats, i això no pot ser. Jo estava ja molt cremat perquè l'últim, la corrupció és la cosa que més m'ha impactat a la vida, eh? O sigui, és allò que s'han fet d'una forma i, bueno, ja estava, com va venir el Bajo Navarra Crisi, estava a punt de fer-ne una. I després va resultar que eren les empreses que muntava el Partit Comunista. O sigui, França, quan el pacte Stalin-Hitler, el Partit Comunista francès va dubtar i va tenir que tenir autonomia i van trobar la fórmula de muntar empreses per finançar-se. Llavors això es va importar a través del Prat i van començar a muntar les primeres empreses al Prat. O sigui, s'autofinançava, muntaven cooperatives. Quan el suc es va trencar, el PCC i l'Iniciativa es van barallar per les empreses del partit. Ho he viscut de Dixa també. O sigui que allò va passar al meu entorn per primera vegada, el misteri de què cony està passant aquí, no? Quina colla de xorissos. I com que el president també es va muntar en aquestes empreses, ja va ser la conya marinera, eh? I bueno, llavors què va passar? Que jo
al moment que vaig entrar, allò que sortir regidor, no em vaig deixar controlar, perquè el Semir volia que jo, l'assemblea que va anar a les eleccions, informés constantment, jo no vaig voler trair els meus companys. Vaig pensar que una cosa era una cosa i l'altra era una altra. I que aquí hi ha una assemblea i nosaltres som autònoms, jo li he explicat el que fem, i, però que a mi em faci servir d'enllaç, ni pensar-ho. Vaig negar i va començar una relació especial amb la cooperativa. Llavors va donar el cas que vaig publicar el compte, i va haver la policia, i bueno, vaig acabar plegant de la cooperativa, i a més va venir la policia a veure què feia, també, I clar, una empresa que depenia, una cooperativa que depenia de les subvencions de la Caixa d'Estalvis, doncs era molt perillós tenir un paio que fotia aquests cacaus. Llavors vaig plegar, però em vaig ser jo. Però primer vaig plegar una editorial, a fer la revista, que deia Nucli Cooperatiu Prat, NCB. Llavors amb aquesta vaig publicar una editorial que es deia Algunes maneres d'atemptar contra els principis bàsics de la cooperació. Aquí hi havia l'editorial, 14 punts, i aquí deia que jo deixava, donava la notícia de que plegava de la direcció del Departament Social i del nucli. I la gent va entendre el que jo volia dir. I més, i gent de dintre la cooperativa també, perquè no era sol. Processen, ve la policia allà, vaig a buscar feina, aquella empresa de relacions públiques que em havia dit que em necessitava per anar endavant, em diu que hi vagi, vaig a l'empresa, em diuen que ja tenen la campanya, havia dirigit la campanya de les motos aquelles de muntanya que llavors acaben d'introduir, i em diuen el despatx, la secretària, això, cobraràs tant, quan hi vaig el dilluns, això el divendres, em diuen que han tingut una reunió a última hora i que suspenen la campanya. I després l'expedient surt que ha anat a l'agència, a la policia, i que em fitxen i... El que havia, el president de la campanya, el coronel Linares, un que es va suïcidar, que era el cap de la policia de Barcelona. Un tio que havia... i venia de la policia armada. M'havien fotut injúries contra la policia armada. Llavors vaig tenir problemes per... Mentre era regidor, bueno, vaig fer de mestre, perquè era cosa calculina. Sí, també, sí. Vaig fer... Quan em van fer un consell de guerra, jo no ho sabia, que els meus alumnes ho sabien. I els cursos grans de l'escola, els que jo donava mestre, no van treballar tot el matí esperant quin era el resultat. Que, clar, imagina't tenir un mestre que et dona classe de història i de coses d'aquestes, que és el que jo més feia, i resulta que el foten un consell de guerra, en ple franquisme. Va ser un xou important, encara tinc referència, relació amb aquells alumnes. Mai em van dir res, després ho vaig saber, que ho sabien i que havien seguit el procés. I va ser una... La meva dona també feia... també era puericultora i portava el parvulari, també estava la mateixa, era la Codina, que ens va... És a dir, el Codina em va ajudar a que tingués feina quan em vaig trobar sense feina, perquè clar, diu, no, no em va fotre a presó, però la pressió de la policia perquè no tingués feina era una cosa molt bèstia, I vaig trobar, que trobis que, clar, la vida resolta, hi ha una agència, la més important d'Espanya era aquella agència, per Rival, me'n recordo, i pum, ja no tens res, No, però per sort vaig tenir amics sempre, no vaig tenir mai cap problema, però tenies una pressió important, Bueno, m'he agradat dir-ho de la meva dona perquè això marca la vida, 50 anys junts. Ja s'ho fet, o 50? Bueno, no, aquest any en fem 50 que ens vam prometre. Ja hem fet els 50 que ens vam prometre, sí. Sense dir res a casa, es va trobar que estaven promesos, no vam preguntar res, al modern. Bueno, continuo. Llavors, em fan regidor, he plegat de la cooperativa, I estic a l'Ajuntament. Hi ha l'absolució, i llavors, per exemple, hi ha una crònica molt bonica del Consell de Guerra, escrita per un vilanoví, l'Eugeni Molero. Aquest va al Consell de Guerra perquè havia sigut redactor de la revista Ciutadella de Capitania. I fa la crònica del Consell de Guerra, l'any 67. La fa amb els límits, però déu-n'hi-do el que arriba a explicar amb aquell article llarg, explicant que hi ha estat i que... I, bueno,
és un impacte, però allò té uns aspectes positius. M'han fet regidor de l'Ajuntament, m'han fet un gust de guerra, m'han hi sortit, queda clar que no sóc del règim, però hi sóc. I aleshores em converteixo en un líder de tota la gent que es mou perquè, clar, ja tenen un far a nivell local, no? I, bueno, i déu-n'hi-do les conferències que feia explicant el que era el moviment de Rius Democràtics per molts llocs que hi eren. I què em trobo? Que canvia l'alcalde, l'alcalde que a mi m'havia posat a la llista, ell havia substituït el Codina, però era un tio molt especial. Amb la meva, és protagonista de les dues novel·les meves, perquè és amic d'un dels personatges, i llavors és un tio que és crític davant del règim. És un tio que quan arriben els nacionals, ell era, estava amb les tropes, com, sembla que era com el Ferret, i amb un dels cacics li fot una hòstia impressionant, perquè l'únic que ha hecho per el règim és escuchar Radio Nacional i divulgar, i allò presumint d'allò, i hòstia, li tenia ganes, es veu que era un cacic, i li va fotre una hòstia i surt a la novel·la, de forma important. O sigui, un tio molt especial, i vol l'hòstia perquè, vol dir, què més has fet? Com te l'has jugat? I ara tu penses que ets triomfador, una cosa d'aquestes, dos sectors del règim. I després s'enfronten, O sigui, aquest és del caciquisme econòmic i l'altre dels polítics del règim. Una cosa molt curiosa. I, bueno, llavors surto, estic el de la JUP ja l'han suspesa, perquè l'acaben suspenent ara fins a 50 anys, i a l'Ajuntament canvien d'alcalde, i l'alcalde que entra és el del Teatre de la Seda, el director. I amb aquest li havien fet fer una obra de teatre, em diuen, bueno, té a veure una representació del Prat. I vam agafar els dos millors actors locals que hi havia, un noi i una noia, que un era aquest, l'andalús del cor de la ciutat, i li feien representar una obra i ell la dirigeix. I triem aquell com director. I llavors, quan és alcalde, per agraïment em fa mi regidor de Cultura. Maldita la gràcia, perquè jo ja estava... Sí, sí, és una cosa molt curiosa. I sí, soc regidor de Cultura i monto una exposició d'homenatge amb un pintor i penso, ja que te'n fan, què pots fer? Bé, faig algunes activitats i una de les coses que aconsegueixo és la primera biblioteca popular del Prat. Hi havia una torre que havia estat l'antiga Falange, els baixos eren del sindicat, pacto amb el del sindicat que ens deixi ubicar la biblioteca a la part que no necessiten, perquè llavors ja començaran a desaparèixer, després aconsegueixo que marxin i queda tot per la biblioteca i tenim la primera biblioteca. N'hi havia una a la Seda, però de la Seda. La Seda era una empresa especial, tenia coses molt avançades, que aquí per les empreses, doncs la primera biblioteca és aquesta. I quan... Llavors ja ve, ja comença la fricció perquè et volen utilitzar. I jo no volia ser utilitzat pel règim. I es dona el cas de que el Ministeri d'Educació pregunta, només hi havia un grup nacional, llavors, ara hi ha una piba, només hi havia un, no, dos, l'altre era el del Parc, i aquest era el que s'havia fet abans de la Guerra Civil, amb la República. I llavors pregunten que es posi nom a aquella escola, que es diu Grup Escolar número 1, i jo me'n vaig al que havia estat regidor, entre els que van tirar el retrat del rei del balcó, i li dic, escolta'm, Joan, les escoles aquestes no tenien nom. I diu, tant que tenien nom. I quin era el nom? Diu, Pompeu Fabra. El germà era funcionari municipal, cap de negociat. Diu, sé, perquè ell havia sigut regidor de Cultura, i sé que l'expedient encara ho posa. Me'n vaig, demano, busco l'expedient, me'l trobo, fotografia, Col·legi Nacional Pompeu Fabra. I diu, hi ha una carta autògrafa a Pompeu Fabra acceptant que li posin el nom. I hi era, encara hi era. Bueno, ja vaig tenir un motiu perquè em fotessin fora de la regió de Cultura. Vull dir, era el centenari del Pompeu Fabra, tu. El regidor de Cultura que es torni el nom de Pompeu Fabra a l'escola. Bueno, entre el Codina i jo vam organitzar un cacau cartejant-nos mutuament, el Codina a favor
que es fes el torneig de Pompeu Fabra, i jo també vaig fotre un xou amb tot el ple municipal que la gent va fotre, els vaig desacreditar dient aviam quin era el motiu que, perquè em van fotre un expedient, vot de censura, això mateix. I bueno, vaig aconseguir que em fotessin fora, al col·legi, com es va donar la xiripa que es deia Joan Maragall, doncs van proposar de posar-li segon Maragall i com van sortir la votació van tenir una sorpresa que jo també havia votat pel Maragall, no podia votar contra el Maragall tampoc, no? Llavors vaig aconseguir més endavant que la primera escola que es va fer en democràcia digués Pompeu Fabra. Vaig votar pel Maragall però no votar en contra, podia abstenir-me o anar fora de prova, però inútil. Bueno, i va ser, van fotre fora el regidor de Cultura i volia fotre fora el regidor, no van aconseguir-ho, no van aconseguir-ho, això és evident, i bueno, va començar la guerra. I llavors comença la història del moviment de... la lluita pel moviment de la rebel·lió d'un poble. Això el Joan Ramon Gordés, el Joan Ramon va fer sociologia al Liceu i quan va fer la tesi van dir que li proposaria els temes. I aleshores va posar tres o quatre temes, entre ells el que havia passat al Prat, com en ple franquisme els demòcrates s'havien apoderat de l'Ajuntament. O sigui, vam aconseguir majoria. Eh? Llavors va passar això. En aquell moment, clar, com regidor vaig fer el cens d'entitats del poble, per exemple, vaig fer... era molt curiós. Hi havia una cosa important que era donar informació a la gent, no? Per exemple, era regidor de Cultura i vam fer el programa de Festa Major. Jo vaig fer la proposta de fer que es fes programa de Festa Major d'una forma molt especial, clar, m'ha agradat sempre el disseny, i hi havia tot el programa de Festa Major, però hi havia el plano del poble, perquè la gent no el conegués. Però clar, a l'hora de fer el plano del poble, el que vaig publicar va ser el plano del poble amb totes les qualificacions urbanístiques, perquè això el caciquisme s'ho quedava, i llavors negociaven amb les qualificacions urbanístiques. Jo vaig dir, com més ho sàpiga tothom, millor, pum, van sortir les qualificacions urbanístiques en tots els carrers i tot, eh? O sigui, feia. O sigui, coses de... El butlletí municipal també el vaig posar en marxa jo. No va, el número 1 no es va poder... Per què? Perquè considerava que com més informació tingués la gent, millor, no? I a més els plantejava com un fet de divulgar la vida municipal, vaig pensant en ells, perquè pensava que si a la gent hi arriba informació, la gent podrà reaccionar. O sigui que vaig aprofitar, el regidor. Inclús el dia que s'inaugura la biblioteca ja m'han destituït, però el regidor de Cultura que han nomenat diu que això s'ha fet gràcies al Pere Baltà, perquè és el regidor que després començava el moviment de regidors democràtics. Era un veterinari, era un tio molt honest, era, diguem, el pare era de la Lliga, li van matar l'avi als nacionals, però era un tio molt honest. I vam començar a treballar el dia que el van intentar subornar per un projecte de fer 40 i pico de carrers, i ell va començar a preguntar coses i va anar a una empresa i li va dir té un percentatge tant si es calla. I em va venir a trobar, que havia acabat el Consell de Guerra, i llavors, clar, un ajuntament que ni es havia preocupat per mi quan em feia el Consell de Guerra. I jo deia, bueno, poso distància. Coi, Pere, que necessito, no pot ser, si estàs tu, els hi tombarem. I vam començar a col·laborar el Pau i jo, i vam aconseguir tombar l'ajuntament que sigui, eh? I mira que ens van fer putades i tot el que vulguis, eh? Les putades més grosses que podeu pensar, eh? Molt bèstia. Era una època dura, però i a més fer-ho, eres dintre del sistema però estaves contra. I llavors, bueno, però mira, es va fer, vam aconseguir bueno, el salt del moviment, llavors Amics del Prat ho va commemorar, però vam haver de posar Pompeu Fabra dintre el local, bueno, històries molt especials. I bueno, què més? I molts anys de lluita, aquí ho teniu, sí, ja us ho deixaré, ja. Bueno, trobeu, està, va fer un bon treball, va fer un bon treball. Mira, això era la gent de la JUC, és la carta cridant a la gent a votar, eh? I els costos amb el nom de les persones, el que va costar, i l'equip de la JUC va posar en marxa les eleccions, la major part. Vam fer una exposició i figurava. I moltes coses, com vam des de l'Ajuntament. Bueno, hi va haver tota aquesta batalla, això va passar l'any 68, però a més hi havia una altra qüestió.
jo ja feia periodisme i escrivíem revistes, però una de les coses que vam fer, el Semanari Prat se'l va quedar, com queda el Movimiento, se'l van apropiar una altra vegada. Llavors, tota la redacció es va negar a seguir col·laborant. I anava contra mi, bàsicament contra mi. Es van negar. Llavors, va quedar en mans del Movimiento, va durar 3 o 4 mesos i prou. Es va morir. Llavors va ser com vam començar a pensar en fer el periòdic d'Alta, que és el que ja porta des de l'any 77 interrompidament funcionant. I... què més? Sí, ah, bueno, això va passar. Llavors, dintre l'Ajuntament vam començar i vam agafar les corresponsalies. Jo mateix, com que tenia amics periodistes, doncs em vaig anar al Correu Català, hi havia el Fabra, vam posar el corresponsal al Correu Català, l'Agència Europa Press i el Roger de Jiménez van posar el corresponsal, jo vaig agafar La Vanguardia, firmar a Llopart, que eren famoses les cròniques meves de La Vanguardia, destacades, inclús una anècdota molt bonica que vam veure. Bueno, hi havia el Telexpress també, el Diari de Barcelona, i llavors tot ho vam començar a denunciar. Vam fer una resistència cívica, però des dels diaris la reproduíem. I llavors anava servint de model a tot Catalunya. Tothom que es volia sublevar veia el model del Prat i a mi no paraven de demanar-me que anés per allà a fer conferències moltes d'elles clandestines, no? Fins que van començar, hi havia, l'urbanisme era una bestiesa, estaven fent animalades, alçades de més, cantonades que desapareixien, cans que es convertien en estacions d'aris, i jo em vaig dedicar a denunciar tot allò. I a més La Vanguardia ho reproduïa. En fi, però a Llopart tothom sabia que era jo i tal. I llavors, en un moment determinat, el diari femení, que després va ser el món del diari immediatament, la Maria Eugènia Ibáñez em va fer un reportatge recollint tot aquesta... i vaig denunciar a lo grande. Llavors l'Ajuntament decideix fer-me una querella, posar-me una querella criminal per 30 milions de pessetes. 30 milions, eh? Em van fer anar a l'Autònoma a fer... vaig donar 4 conferències a 4 grups diferents de l'últim curs de periodisme i explicant-li perquè el Figueres em va presentar com un periodista dels que es comprometien, cosa que ara ja no venia al sistema. I vaig explicar això i un estudiant em va dir, va sortir la cooperativa d'habitatges, i un estudiant em va dir, escolti, 30 milions llavors, quan, què li va significar? Mira, hem parlat d'habitatges, en aquell moment un pis valia entre 400 i 500 mil pessetes un pis del Prat. O sigui, que van anar pel meu cap més de 30 pisos. O sigui, imagina't el clàssic. Un organisme important com l'Ajuntament, no? Això va fer que es creés una assemblea democràtica, abans que l'Assemblea de Catalunya, en reuníem un centenar de persones, la policia ens perseguia, i clar, jo tenia l'esquena tan coberta que quan veia el policia anava i deia, què vols que et doni la vista, els que estem aquí dins? O sigui, vam tenir a l'escaro i a la policia acollonida, perquè clar, eren tios que s'havien jugat acollonida, com a mínim, em tenien respecte, eh? I encara me'n recordo que un dia vaig enganxar 2 policies cascant amb un borratxo i els vaig fer quadrar i vaig dir, ni un pèl, eh? El que la vols i que no m'enteri que li ha passat alguna cosa, eh? Home, estaven allà cascant el tio, que era un borratxo, tu. I vam acompanyar-los amb la comitiva fins a l'Ajuntament i el que la volia vam fer portar esmorzar i sopar amb el tio aquell i tot. I que no me n'enteri, que l'heu tocat, perquè escolti, ja li fotien, bueno, estaven acostumats a repartir llenya. O sigui que teníem, estar en l'oposició amb una gran autoritat. I no només jo, Llavors el Pau Torrero, perquè era de Cal Torrero, Pau Vilà, també un tio molt actiu i ajudant a la gent, i això que era, el Pau li feia por, això, de socialisme. Per exemple, però cony, tenia vinculació, seria amb molta autoritat. I aleshores va muntar l'Assemblea Democràtica i amb el Semir ja ens havíem desconnectat i el meu advocat va ser el Josep Maria Pissunyer. Llavors Josep Maria Pissunyer havia sigut secretari de l'Ajuntament de Barcelona, amb la República, catedràtic d'administratiu, deien que era la màxima autoritat, i a més un germà va ser el canal de Barcelona i canceller de cultura, i ell disfrutava assessorant-nos. Era un home de 90 anys quasi que tenia, i anàvem a plantejar-li els temes, bueno, una cosa... Era memorable. Quasi valdria la pena escriure alguna cosa, perquè va, i arribava un moment que ja van ser 2 o 3 anys. Jo la llei de règim local del règim la sabia de memòria. I li deia, doctor, miri,
així. Penso, molt bé, vinga, va. Sempre em deia, però vostè la víctima, senyor Baltà? Sempre la víctima, em deia. I quan hi va haver la querella va dir, això ho guanyarem presentant-se vostè a les eleccions. Home, però si no em vaig poder presentar, em farà voluntari. No, però si vostè es presenta i ho sap fer-ho, i tingui en compte això de la víctima, guanyarem la querella. Es va muntar l'assemblea, van presentar candidatures al Terç Sindical, al Familiar, i al Terç Sindical, i el governatiu no el podien presentar perquè era l'alcalde que feia una proposta al governador. Llavors, pel Terç Sindical vam arrasar. Va ser una, no sé si tenia quatre vegades més vots que el candidat oficial. I van dividir el Prat en districtes, el Prat i Terrassa, els únics llocs de Catalunya que van dividir en districtes perquè no fos un referèndum. Llavors, jo vaig guanyar el districte primer i el del segon ja no ens van presentar candidat contra perquè el Pau va aconseguir presentar una mica els altres, també els hi caia bé, perquè no n'hi havia. I el districte cinquè, que el que havia viscut jo, hi havia Sant Cosme, vam fer presentar un de Sant Cosme i també va guanyar. Llavors el Terç Sindical, sortien, es feien entre els càrrecs sindicals i sortien 30 delegats. I Comissions Obreres ens va donar suport. I la patronal també, perquè es van veure que era el futur i es van trobar que dels 30 li van treure 26 delegats. O sigui que van guanyar els 3 regidors que nosaltres, entre ells el Codina, el que havia sigut alcalde. I després el corporatiu, l'alcalde no havia mesurat bé, havia fet una llista de 9 que hi havia 3 amics meus. I es van trobar de regidors 3 amics meus. De manera que quan només guanyava les eleccions, l'audiència va dir exactament el que havia dit el Pisoñer. No al lugar perquè actuava per motius inherentes a su cargo de concejal. I no en volguer. Llavors volien impugnar, ja es va constituir un nou ajuntament i el nou ajuntament va votar per 9 a 6 que no s'impugnava, va saltar l'alcalde, ja, l'interventor va haver de marxar, el secretari va haver de marxar, els serveis tècnics van ser expedientats per les irregularitats urbanístiques, amb l'alcalde de la Comissió de Provenials li van posar un vot de censura, van descobrir un desfalt de 9 milions de peles d'aquell moment i van anar a parar a la presó el caixer, la dona i la sogra, perquè els comptes hi eren ells, i de la Comissió d'Irregularitats Urbanístiques ja em van fer mi president i del desfalt també, o sigui, vaig presidir. I va haver l'anècdota boníssima, que l'advocat que havia posat l'Ajuntament contra mi era el que va defensar el Pujol, que ara no em sortirà, home, amb el primer forum de Banca Catalana. Sí, molt bé, era molt famós, el seu mullet encara és famós ara, allà sortirà. I es va trobar que va perdre el pleit davant del Pisoñer, tal com havia dit el Pisoñer, havia sigut mestre seu, el Pisoñer, I llavors va ser l'advocat que va fotre la presó amb el caixer, que sembla ser que era fill natural de l'interruptor. Una història, però bueno, arrasada absoluta. Llavors el governador civil ens va cridar al govern civil, a tots els regidors, i vam buscar un alcalde que amb el que tingués relació amb mi, que era el que havia sigut president de la cooperativa, Talmé Saparra, que eren dels coneixents del seu, i ens va proposar que ens semblava que era alcalde. I nosaltres no hi vam dir res perquè vam considerar que nosaltres no podíem elegir l'alcalde i arribàvem fins on podíem arribar a cos d'ell. Perquè abans teníem majoria, l'Ajuntament el controlàvem, vam paralitzar el riu, anava a desviar el riu, vam aconseguir paralitzar-lo, i la pista de l'aeroport que vam fer sobre tres barres del poble ho vam parar també, perquè hi vam fotografiar. O sigui, vam fer un repte a l'Estat i el vam guanyar. O sigui, la pista que ara està a la part de mar anava contra el poble. Però vam treure tot el poble al carrer, hi ha una fotografia per algun lloc molt espectacular, aquí. Bueno, la portada. Però això l'any 76. Però el que és espectacular és que vam muntar una campanya de premsa, clar, jo coneixia molt bé el món de la informació. La notícia d'aquesta manifestació va sortir a tots els diaris a la portada. Però imagineu-vos la Vanguardia. Tota la portada sencera. Cada vegada que anàvem a veure un ministre,
parlar del riu i de l'aeroport, apareixia aquesta putada, li deixaven caure aquesta putada. Hi havia marxa atrás absoluta. Ho vaig aconseguir, vaig anar a l'avantguàrdia i el corresponsal que havien passat la va cagar i va informar en negatiu. I en dues hores hi va haver quasi 300 baixes a l'avantguàrdia a la plaça del Prat. I va anar a portar-los. Jo vaig anar, l'avantguàrdia m'havia defensat a mi, contra el que va fotre la querella. L'altre dia sortia el César Molinero, que s'ha mort, i va anar i va posar un periodista de l'avantguàrdia que ha fet les cròniques del Prat, i si li va dir, i quan no hi puguis anar, que t'ho escrigui ell, que tot és important, eh? O sigui, tenia, un dia van reunir tots els corresponsals de premsa de Catalunya a l'avantguàrdia, i a mi el César Molinero em va presentar el Horacio Sáenz Guerrero, que era el director, i bé, el que vas conèixer, aquí lo tienes. I van fer tot una conferència al matí, explicant als periodistes com es via, com volien que s'escriguessin les cròniques de locals. Clar, hi havia de Girona, Barcelona, Tarragona, totes les grans ciutats, Vilanova segur que també hi havia algú. I llavors em porten el dinar i em fent seure entre el César Molinero i l'Horacio Sáenz Guerrero. I quan era el cafè, és l'Horacio Sáenz Guerrero qui parla, i els diuen, mireu, aquest senyor l'he posat aquí al costat, es diu, firma Llopart, es diu tal, i us he d'explicar com voleu que escriviu les cròniques. Doncs quan escriviu les cròniques, primer llegiu-se les d'ell. És així com voleu que escriviu les cròniques per a l'avantguàrdia. Encara estic acollonit ara. Era un gran periodista, i el César també. Però mira, era un periodista que ja escrivia la Gazeta Il·lustrada. I firmava Llopart a l'avantguàrdia per no gastar-me en una crònica local. Sí, vale. Vinga. Ara ja hem arribat, no? Hem gravat 25 minuts més. Sí. Hauríem d'anar a la part, diguéssim, de... A la Generalitat. Com és que et criden per portar... Sí. Clar, a l'Ajuntament he sigut regidor de Cultura, he sigut tinent d'alcalde i he aconseguit acabar tots els projectes d'urbanisme del Prat, amb la qual cosa tinc una experiència de gestió municipal molt important, perquè jo a mi m'entrevistava ministres, amb el Garrigues, vam anar a dir-li que no passamos, és a dir, per dir-ho, governadors civils els coneixia tots, alcaldes de Barcelona els coneixia tots, clar, era la ciutat del costat de Barcelona, i jugava un paper important, i havien desenvolupat, havien fet molta gestió. Llavors jo ho explico amb això de la revista Catalunya, quan em van perseguir la policia, vaig anar a parar a l'Associació Nacional de Químics d'Espanya, on hi havia un president que era del Prat, era un tal Jaume Palau, doctor en bioquímica, era amic meu, des de molt jove, era el que m'havia portat al periòdic local, el que havia intervingut que em fos el periòdic setmanal, llavors va veure què em necessitava i em vaig dedicar a tots els temes de comunicació del Col·legi de Químics, l'Associació Espanyola de Química Cosmètica i l'Associació Nacional de Químics i l'Escola de Professionals Químics, també era el secretari tècnic. Llavors tenia una gran experiència de moviment de les corporacions com professional. Hi havia un químic que era cunyat del Manent. Jo ja havia fet la campanya del Pacte Democràtic de les primeres eleccions del 77. Jo ho he portat per fer, veus? Una figura clau per mi és el Pallac. Això és molt important, perquè clar, el conec, moltes vegades m'ho pujo i deia, bueno, tu com és que no vas venir amb nosaltres? Perquè vaig conèixer el Pallac primer, no hi ha dubte. I aleshores, el president surt al Pujol, jo, bueno, ho acabo, hi ha el pacte, és molt important el pas pel reagrupament també, perquè a mi em toca, és a dir, quan es fan les llistes a Barcelona, jo sóc el cap electoral del partit. El Verdaldé ha mort el Pallac, jo som membre del comitè executiu cap electoral. Llavors fem la llista de candidats que presenten a comarques, a mi també em presento a Baix Llobregat, jo em toca en una comissió fer la valoració dels candidats i s'aproven, i a Barcelona sortim el Joaquim Ferrer i jo empatats com número 1 per Barcelona.
sigui que ja sortia molt destacat. I no anem al número 1 perquè hi ha el Verde d'Aldea, o el 1 i 2, no sé com ens ho haguéssim fet perquè van sortir empatats. I el Verde d'Aldea estava a Barcelona, per tant anava al Verde d'Aldea. Això ja em donava una gran experiència. Vaig fer molts mítings, penseu que vaig ser candidat pel Pacte Democràtic des del Baix Llobregat, fill del Penedès, el Garraf, també vaig recórrer tots els pobles del Garraf. O sigui, pràcticament Garraf, Penedès i Baix Llobregat, els primers mítings del Pacte Democràtic els vaig ser jo, com a orador. Vaig compartir molts mítings amb el Pujol, perquè clar, anava de cap de llista. El Verde llavors tenia problemes d'una crisi molt forta de diabetis i anava una infermera que el seguia, amb la qual cosa jo em trobava que en molts llocs ja no hi anava el Verde, només el triaven pels llocs més importants i el que apareixia jo. I al Baix Llobregat vaig parlar a tots els pobles, el Penedès també, i crec que el Garraf, com que són pobles, i a Barcelona també vaig entrar. I Hospitalet, molts també, 50 i tants mítings. Amb la qual cosa amb el Pujol es va produir una relació molt important. Volia que anés a tots els barris obrers a fer mítings, perquè havia guanyat, era l'únic que havia guanyat unes eleccions, i espectacularment un poble difícil. I llavors jo li vaig dir que sí, jo hi aniria, però amb la Costa Sánchez, que era un andalús catedràtic de la universitat, que parlava, que era un d'ells. Després vaig trobar la Costa i dic, home, jo estava allà, sabia que jo era un personatge del país, encara que es guanyés les eleccions al Prat, venia la política en majúscula i això no tindria que veure, no? Però hi havia una gran relació amb el Pujol. Llavors, hem fet el Max Kader, però el Max Kader és un gran personatge, figura capdalt per la cultura, però era una figura capdalt per l'alta cultura. Llavors busquen algú que connecti amb tot el món de base de la cultura popular. I aleshores el Manent, amb una trobada familiar, li diu amb el Conte Joc, i el Conte Joc havia vist tot el que jo havia fet amb aquestes organitzacions, congressos de contaminació, el primer congrés de contaminació ambiental, aigua i aire, el vaig muntar jo des del Col·legi de Químics. Vam aconseguir 2 minuts al telediari, que això no s'havia vist encara mai. No? O sigui que tenia una gran experiència. I aquell li va dir, jo sé quina persona necessiteu. I ell em va demanar un escrit de com veia jo la promoció cultural, la cultura popular i tal, i jo, com que estava allà al Col·legi de Químics, li vaig fer com favor amb ell. Bueno, un dia em criden al Pujol, al Palau, ja era president, feia 2 o 3 mesos o 4. Que... El 80. Sí, el 80, però poc després de sortir, o sigui que va ser ràpid. I el Pujol em diu que l'ha trobat amb... que li ha caigut la Generalitat sobre i que no s'ho esperava. I que necessita gent i que necessita l'experiència, només que el mateix que m'havia dit el Pallac un dia anant cap a Madrid, i l'experiència que tu tens no la té ningú, necessito la teva experiència, perquè el coneixement de l'administració no ho tenia ningú, un cas raro com el meu, que era un contrari, però els coneixia des de dintre, no, i a més no havia dissimulat mai, o sigui que... I llavors primer comença dient-me que, clar, sabia que jo tenia una admiració molt gran pel Pallac, i comença a dir-me que, diu, el Pallac si hagués viscut, ho tinc d'escriure perquè hagués tingut un premi, tu saps per què? Diu, sí, per la coherència. Diu, exactament. Jo sempre hi he mirat el Pallac, això m'ho diu el Pujol, que després va dir que si hagués sigut viu el Pallac no hagués sigut president de la Generalitat, això està publicat, ho diu el propi Pujol. Diu, sempre hi he mirat el Pallac, i la gent que ho està amb ell, doncs, i em diu que ha llegit aquest escrit i bueno, em fa un comentari, però no em diu mai que m'ha cridat per fer-me càrrec de no sé què. I, bueno, molt bé, estem d'acord. Em crida el Caner, al seu despatx, i em pregunta, té el meu currículum, llavors m'havia demanat un currículum, també, no sé per on va arribar. I em va preguntant del currículum, havia guanyat el Premi Nacional de la Càmera Júnior perquè havíem muntat un programa que es deia Barcelona 80, un estudi crític en plena democràcia. L'any 74 o 75 va ser un estudi crític sobre Barcelona que havia de fer els Jocs Olímpics, no la Fira Internacional,
i em van donar el Premi Nacional. Va representar a Nova Zelanda, a Espanya i a Irlanda també, que havia d'anar amb el Pujol, per cert, jo no ho sabia. I no vaig poder anar i va anar ell, amb una altra noia, una altra noia. I em preguntava per mi, no ho sabia. I bueno, surto del despatx del Canner, i inclús diu, Premi Nacional, clar, ell tenia un concepte nacional diferent al que m'havia donat el Premi, que era d'Espanya, Nacional d'Espanya. I diu, bueno, molt bé, dona una conformitat d'alguna cosa que no sé ja. Surto de l'espai, m'agafa Lluís Carrés, que és el secretari general, i poso un contracte de banda. I el que, me lo vols fer firmar? Amb el Carrer havíem fet amistat perquè venia el pacte, els mítings del Pacte Democràtic, i com que el Lluís Carrés venia del sud, ho havia deixat, però venia del sud, clar, la gent que érem esquerranosos del Pacte Democràtic doncs, tenia molta relació i havíem fet una bona amistat amb ell. I em diu, però que no t'ho ha dit el Max? Dic, no, i el Pujol tampoc. I el Manenc, que també l'havia dit. Diu, no, de què m'estàs parlant? I em diu, mira, és aquest servei, bueno, em diu que tinc de firmar per això. Que a més em vaig cometre un error, perquè quan arriba, que no em va saber greu, perquè després vaig dir per què. És a dir, hi havia la Direcció General de Difusió Cultural i la Direcció General d'Activitats Artístiques i Literàries, que era el Manent, el director general. Llavors, la de Difusió Cultural no tenia director general. Llavors em van dir que estava previst que fos l'Espinàs. I jo vaig acceptar ser cap del servei de promoció cultural, de l'únic servei de la Direcció General, perquè era l'Espinàs. Perquè el havia tingut de professor. Quan hi havia escola de periodisme, hi havia una escola que es deia Nou Estudio, i feien cursos allà, jo havia fet 3 o 4 cursos, i l'Espinàs doncs l'admirava. I dic, coi, té molta més experiència que jo, fotrem un bon equip. Però clar, amb la trajectòria política que jo tenia, havia pogut reivindicar la Direcció General. Venia, aviam, qui havia sigut tinent d'alcalde, qui havia muntat tot allò, o sigui, no tinc... Jo vaig acceptar perquè era l'Espinàs, perquè m'havien dit això, jo, collonat. Jo ho faré. A més, havia deixat la política i fer de professional. Havia muntat una empresa de comunicació i muntava congressos, exposicions, i tot això, dic, bueno, entro, em torno per la carrera professional i vaig desmuntar l'empresa que havia muntat bastant, perquè no podia, des d'allà no podia fer. I vaig acceptar-ho. Però després d'anar-me a casa per plantejar la meva dona, perquè en aquell moment l'empresa tenia un gran èxit i guanyàvem calés a Manta. Havia de fer servei de secretaria, que ara funciona. I era subministres d'oficina, en principi era per congressos i exposicions, però després ho vam estendre a les empreses. I al Prat no hi havia aquella comarca i, bueno, no res, vam fer... anava a muntar sucursals a tot el Delta. I ja, en aquell moment em va agafar. Però, home, això de poder servir la Generalitat a un moment tan delicat, vaig dir, jo he d'acceptar això. I vaig paralitzar alguna altra. I, bueno, vaig acceptar-ho, va anar així. Llavors tenia molta experiència, llavors vaig començar... No hi havia ni despatxos, vam anar a parar al Palau Marc, que hi havia termites, l'estaven allà, i aleshores jo vaig demanar 3 mesos per incorporar-me. I quan m'ho van dir era el 80, i vaig sortir nomenat cap del servei, però ja feia 4 mesos que jo treballava sense que se'm veiés. El dia mateix que el Tejero va fer... sortia el meu nomenament, dic, estic perdut, m'afusellen. El Diari Oficial de la Generalitat el mateix dia. És una cosa d'aquestes. Llavors vaig fer 2 coses, vaig demanar... No va arribar a ser. Com? No, ja ho explicaré. No va arribar a ser, i llavors les funcions de director general les vaig fer jo. És que només hi havia 2 serveis. Un era de relacions exteriors que portava l'Eudald Solà, i el vam posar amb el Maixanet directament. I no ens va quedar el director d'això. Llavors, el Manent, com que havia sigut a través d'ell, m'apadrinava. Però llavors tot el pla d'actuació, el vaig, en els 2 o 3 primers mesos, em vaig dedicar a recórrer el territori. És a dir, anar a veure coses, per exemple, el Cubeles el vaig conèixer en una assemblea de l'agrupació coral, la presidència del Coral Cultural de Barcelonesa, que la presidia l'Anguela, i vaig veure com portava l'Anguela la setmana i vaig dir que te'l necessito. El Cubeles estava aquest dia també, vaig veure aquest, m'interessa pel servei assessor, i anàvem movent
ja ho era de fet, havia firmat el contracte i tot, però no havia sortit al diari. Llavors això ho aprofitava per moure'n en discreció. Aquell dia no sabien que, qui era jo i estava a l'assemblea, perquè hi havia portals de Cornellà, el Joaquim Vilafol i el Salvador Montet. Aquest sí que ho sabien i m'ha dit, hauries de venir aquí. I el Joaquim també el van posar a la comissió assessora. I aleshores vaig córrer país, molt país, i vaig redactar el primer pla d'actuació que va fer la Generalitat. Això és una petita joia. Pla d'actuació del Servei de Promoció Cultural. Els congressos, les enquestes, tot està aquí, que aquest, la primera base, i tal com va anar creixent, d'on vaig fer-ho. Això ho vaig redactar en aquell temps, i aleshores, un dia, bueno, el primer que vam fer, amb el mateix tema, va ser això. Això també. Però va sortir després, això, perquè el pla d'actuació només... I això, a vegades, m'agrada dir-ho, això. Ara estan amb la conya del Follon dels Pujol. I amb el president Pujol el volen involucrar amb tots aquests merders que els jutjats ja diran. Jo vaig tenir moltes ocasions de parlar amb el Pujol. Mai em va parlar d'aquests judiciers aquests, mai a la vida. Mentre que era capaç de trucar i dir, Pere, s'hauria de fer això. Això seria de Pujol. Sí, home, clar, és que és molt curiós, no? Les coses com siguin. Vull dir, a la vida vaig veure que el Pujol tingués ni més mínim interès econòmic. Mira, a vegades tenia problemes amb el Caner perquè em tocava directament. O felicitava el Caner sense que el Caner sabés una cosa que el Pujol li havia agradat perquè per un altre cantó em cridava perquè fes això o allò. I hi hagués tingut ocasions per... Home, dic que vaig moure un pressupost molt gros. Encara espero que el Pujol un dia em digui has d'adjudicar fulano o tal això. Mai a la vida, eh? Mentre que digui, hem d'anar a aquest barri, hem d'anar allò, escolta aquí, el que vulguis. El qual diu molt de la gestió amb aquest tipus. Bé, segueixo. Llavors monto el pla d'actuació i l'acabo de redactar. Mentre anava contractant el Moles, el Venceslau, que van ser els primers, l'Oriol Quadrada també va venir aviat. Llavors es desfà enllaç i el Fàbregas, que l'havia connectat... No... Molts d'ells venien d'enllaç. Sí, no, només el Mon, el Vences, l'Eulàlia i la Dolors. I jo es desfeia i deia, home, aquests els hem de... Clar, calia buscar gent. I era un moment en què podies contractar a qui volguessis perquè... I aleshores, un teatre que és el que va fer el contacte, no ho va trobar i ho vaig veure, i aquest el necessito jo. I que era delicat agafar un grup consolidat i posar-te'l dintre d'un organisme diferent. No va passar mai res. O sigui, ens vam funcionar, era un perill, perquè, per exemple, el líder era el Venceslau. Doncs moltes vegades imposar-te un altre líder pot ser delicat. No va passar res, tot el contrari. Sempre va anar magníficament. Potser de les formes democràtiques d'actuar, de fer anar el grup, de que les coses eren participades, de que les discutíem, a mi m'ha agradat sempre actuar d'aquesta manera i m'ha funcionat de conya, perquè tu tens una bona idea però els altres t'ajuden a perfeccionar-la. No? Llavors, mentre anava contractant tot aquest aquí, redactava aquest pla i visitava pobles, però en molts llocs. En molts llocs vaig ser el primer funcionari de la Generalitat que va aparèixer en aquells pobles. Un dia, en un poble de l'Ebre, em va venir una senyora amb un cistellet i em va dir, miri, senyor Pujol, això ho he fet de mimbre i l'he guardat per vostè. I l'alcalde em diu, calla, i m'agafa-ho. I ho agafo, i era pel Pujol. O sigui, no havia aparegut, perquè havia hagut el Pere Baltà i el Pujol es trobava moltes vegades que aquí va estar fulano de tal. I un dia la Núria Ferrer, que era en principi el que em feia de secretària, jo vaig dir en un acte que feia... havia estat a més de 400 pobles de Catalunya, llavors que... Doncs, hòstia, i la Núria el dia següent diu, t'has equivocat, passa de 500. Ah, era espectacular, estar a més de 500 pobles de Catalunya és una presència extraordinària, no? Quan ho veies, tot el món? Home, era una cosa... hi havia una il·lusió excepcional.
Sí, era un moment, la gent era un somni. És a dir, ara hem tingut el somni de la independència. Doncs aquest era un moment, el somni de la llibertat i de la democràcia. I a més, trobar un alt càrrec de la Generalitat que apareixia en un poble, era una cosa extraordinària. La gent ho agraïa, però d'una forma fantàstica. Tant que va afectar la meva salut, perquè cada poble on anaves havies de saber a dinar. I m'agafava una tanta gota que no t'ho pots arribar a pensar. Vull dir que coses d'aquestes passaven, era una festa, allò. Una festa completa i la gent estava en moviment, estava revitalitzant tot. Llavors, la gran, clar, allò em va donar el plan un sentit de la realitat, que havia d'estructurar-se allò. Havien de fer molt bona comunicació. I vaig anar recollint-ho amb el plan i després ho van anar perfeccionant. Clar, jo venia, jo, clar, havia muntat congressos internacionals, m'he portat per allà, i allà porto el... Quan, una cosa que no he dit és que quan després em vaig trobar la carrera de periodisme, com que vam caure al Consell de Guerra, i em diràs tu, quin diari et dona feina, que has fitxat, Mentre que sigui escrit a la Gaseta Il·lustrada, molt, a La Vanguardia també, al Correu Català, a tot en lloc. Però em havia de guanyar la vida fent una altra professió paral·lela al periodisme, que era la comunicació, llavors deien relacions públiques, ara es diu més comunicació, no? Vam guanyar la vida muntant congressos i exposicions, però tenia una experiència gran. Llavors això va anar de conya perquè tenia una experiència que va ser aplicada al Servei de Promoció Cultural. I a més vaig tenir la sort de poder triar gent molt bona per desenvolupar-ho, no? En Guerra tenia una gran experiència, el Moles era un gran activista i arribava molt a prop de la gent, el Vences tenia una gran formació, el Món ja s'ha demostrat que era... I les noies que hi havia també eren molt bones, vull dir, va ser un equip fantàstic. Llavors, què és el que vaig anar dissenyant? Doncs calia primer fer un treball d'investigació. Clar, vaig dissenyar una enquesta, que ja està aquí l'enquesta, d'unes 50 preguntes, que vam fer la vam presentar, clar, si em dedicava al món de la comunicació, depèn, si tu envies dos fulls no passa res, però si envies una bona carpeta amb cartolines, li dones caire de document oficial, jo estava a un ajuntament, sabies que quan rebies un document, si allò era important o no, que tenia importància, les 50 preguntes fetes a 937 ajuntaments de Catalunya, és espectacular que tots contestessin. Perquè van contestar molt, clar, és que els pobles també hi havia els regidors que eren gent il·lusionada i que venien de la resistència, i la van dirigir els regidors, per no emprenyar, el regidor de cultura, per no emprenyar. Però llavors vam saber quins equipaments eren, van qualitzar els ateneus, quines revistes, els llibres que es vien. Va ser un banc de dades fabulós que ja deia per fer el Centre d'Informació Cultural, o sigui, l'objectiu era aquest. I el van fer processar pel centre, com era aquell... l'Institut Català de Sociologia, que es deia, que el portava un tal Duo Castella, que era un jesuïta. Vale. Llavors vam fer processar tota aquella informació i després l'ICEF també ens va fer un treball d'anàlisi molt profund. O sigui que ho fèiem, jo tenia molt contacte amb la universitat, tot això ho coneixia perfectament perquè havia muntat congressos a la pròpia universitat, o sigui que i la professió comptava molt. Llavors, vam fer el congrés primer de les jornades de la problemàtica cultural, que va ser molt interessant. Clar, 800 i tantes persones reunides al Palau de Congressos ja era un espectacle, però quasi 3.000 al cap d'una setmana amb el Congrés de Cultura Popular i Tradicional, amb 280 i pico de comunicacions, algunes quals eren resums de tesis de llicenciatura i de doctorat, perquè clar, la gent havia anat acumulant molta informació i no sabia on portar-la, i la va anar a parar tot allà, una cosa molt important. Després vam trobar el cas dels ateneus. Vaig començar a investigar i vaig veure que no s'havia celebrat un congrés d'ateneus des de feia doncs, 70 anys, des del 2013 a Vilanova, del 1913 a Vilanova, i coi, Aquests es van dissoldre perquè es van barallar els ateneus confessionals amb els laics i ja no van tornar a convocar congrés. I, home,
els ateneus i vam veure que hi havia 428 ateneus. Ens van dir, nosaltres ens considerem, vam fer un enunciat de què era un ateneu i li vam enviar. I 428 van dir que sí, que es consideraven ateneus d'aquells. I llavors va dir, bueno, llavors vam muntar una maniobra, que en aquest temps d'això, vaig agafar els ateneus del Baix Llobregat, que eren molt importants. Al Baix Llobregat hi havia tants ateneus com Barcelona, perquè era molt ric ja el Baix Llobregat, hi ha pobles importants. Amb número, amb importància, potser era més important Vilanova, Vilafranca, Reus, però amb quantitat era el Baix Llobregat. I déu-n'hi-do la importància. Llavors vaig agafar els ateneus del Baix Llobregat i l'Hospitalet, i llavors anaven junts, l'Ateneu de Cultura Popular, l'Hospitalet, i vam, al Consell de Promoció Cultural, vam fer la proposta de convocar el Congrés d'Ateneus. I vaig agafar el president del Centre de Lectura de Reus, que era el primer que ho havia muntat, dic, a padrino. I vam aconseguir que anés a parar a Reus. En el qual vam començar a posar en òrbita unes estructures insòlites al món, el dels ateneus. És que no li hem donat prou importància encara, La importància que té... Això sí que hauria de ser patrimoni de la humanitat, totes aquestes sales que veus al país que són allà, inclús les que no fan de treure, però hi són. Llavors vam veure que hi havia el món del territori de muntanya. I vam donar les jornades de problema cultural a la muntanya. Excursionisme. L'excursionisme, vam fer un congrés d'excursionisme i cultura amb totes les organitzacions excursionistes per recuperar els arrels culturals de l'excursionisme. I vam anar creant totes aquestes àrees. Després hi havia el tema de la història, que era promoció cultural, no era la cultura popular només, no? I llavors vam veure que un dels dèficits era la llengua, que encara tothom, hi havia molt poca gent que tingués un domini important de la llengua, no? I vam posar en marxa el conèixer la nostra història, amb una col·lecció de cartells d'Alfons Serré que es van escampar per tot Catalunya. Va ser una campanya preciosa i vam agafar un grup de professors. L'Oller era quasi el capdavanter. Recordo que en va fer moltes perquè li anava la marxa de quina manera. I bueno, vam sensibilitzar la gent en aquest sentit. Després vam muntar una altra cosa que es deien jornades de cultura. Podem continuar però només amb una càmera per això. Bueno, i rebassat la capacitat de la televisió perquè es fes el Prat. 2:17. Això no, la història no. Per això el Prat és el primer nucli de normalització lingüística. Perquè hi havia els del Pessant al Prat, va venir el Jordi Monés, i va dir, porta cap aquí. Perquè l'Ajuntament ja estava, ja era el... Ja érem nosaltres, sí. I li vam posar una plaça al lavabo per passeig també, que m'ho va proposar el Monés i ja està feta la plaça, ja va trobar la plaça feta. O sigui que vam aconseguir unes quantes coses i en quedaria més encara. Bé, segueixo. Llavors havien fet una de les coses de la resistència a les setmanes culturals. Això ja es feia davant de la... ja per activar, no? Llavors ho vam convertir en la Jornada de Cultura Popular i vam muntar més d'un centenar, però en comarca, per exemple, a tota la Terra Alta, la vam fer una experiència de dinamització d'una comarca i a tot arreu vam fer activitats. I allò vam posar en condicions i hi havia la condició d'activar el món de la cançó, que estava molt baixat. És a dir, molts dels activistes que havien portat la cançó per Catalunya havien d'entrar en política. I llavors es van trobar que van baixar els recitals i a través de les jornades ho vam intentar fer-ho, i no ho vam aconseguir gaire, perquè curiosament deia cançó i et fotien els grups de veneres. I poques vegades allò que havia nascut per activar la cançó ho va aconseguir, mentre que la cançó sí que la vam activar moltíssim des de l'Espocultura. L'Espocultura va ser un esclat molt gran, tant el 82, que ja aquí ja ho explica per coincidir amb els campionats mundials de futbol, i el 82 fem un aparador perquè els que vinguin vegin. I va donar el cas que jo formava part de la comissió dels actes. No, era el coordinador dels actes culturals dels campionats del Mundial de Futbol de 82. Els mateixos gegants que hi va al camp de futbol estaven a la fira de mostres, amb una cosa que es deia fira de festes. Clar, jo venia molt del món de la fira. Havia muntat congressos, exposicions dintre la fira. I inclús havia estat nomenat director
d'una de les fires, la de cosmètica i perfumeria, no vaig arribar a exercir perquè la societat de química cosmètica se la va vendre a la fira. Llavors em vaig dedicar a fer promocions a l'estranger de cosmètica i perfumeria. Clar, totes aquestes experiències, quan vaig arribar a la Generalitat, ja les havia fetes. O sigui, tot això que fan ara de promoció a l'estranger ja ho havia fet jo als anys 60, eh? O sigui, a través dels organismes que estava, ja portava idees i tal. A Copenhague, l'any 68, vaig fer una exposició de productes de cosmètica i perfumeria per tota Escandinàvia i va ser tal èxit que l'ambaixador em va demanar repetir l'any següent. I vaig estar a Copenhague, quan aquí encara no pensaven en Perpinyà, jo vaig estar a Copenhague, que era l'hòstia, la pornografia i l'erotisme, allò era un esclat, vull dir, i per l'èxit que havia tingut, o sigui, totes aquestes experiències les vaig poder aplicar aquí, ja ho dic. Bueno, aleshores, vam anar creant tots aquests mecanismes d'activació i connectant, fèiem dinars per tot Catalunya, amb la gent, col·laborant amb el Manent, com que érem... El Manent va passar una cosa, el Manent era un savi i una gran persona. I per mi va ser un personatge molt interessant, perquè jo venia d'un món professional, era més polític que ell d'una altra banda. Ell havia fet política clandestina, però jo havia fet política a pit descobert, que és una cosa molt diferent. Eh? O sigui, jo havia fet política amb majúscules, eh? no d'això de sacristia, eh? Com es diu, com població de sacristia. Jo havia lluitat la cara contra el règim, eh? I a més aconseguint guanyar partides importants al règim. Llavors el Manent tenia un gran coneixement de l'alta cultura. Jo no ho tenia tant coneixement. Llavors per mi va ser una nova universitat, perquè ens enteníem molt bé i aleshores jo li aportava el coneixement de la gent, la relació amb la gent, i ell m'aportava doncs, que coi, tenia uns contactes molt importants. Però llavors no era un gestor important al Manent. Bueno, manera és per tenir-lo de savi al costat i que t'ajudi d'una forma important. Però el que li donaves una gestió s'acollonia. Mm? Així de, per exemple, la segona escultura se'n va acollonir i em va dir que no es feia. I jo, la segona... Llavors, el servei de promoció cultural ja estava a la direcció general. No, ja t'ho diré. Llavors, l'Albert va tenir problemes amb els llibres, amb el teatre, amb uns quants problemes. Llavors el Caner, que era molt amic seu i s'apreciava molt, doncs va fer una maniobra i com que veia que el Manent i jo ens enteníem, me la va posar a director general. Per això deia que jo, el meu error va ser el moment en què jo no vaig exigir la direcció general, perquè segur que li dic que el Pujol i me la dona. Però jo me l'apreciava, el Manent. Però llavors, clar, un tio amb l'empenta que jo tenia, et tenia sobre una llosa com la del Manent, era una cosa horrible. Perquè no, és que era per agafar-te un atac de nervis, perquè, per exemple, com que ja, és a dir, el Manent li salva, com que ha capitalitzat davant del Caner la feina que fa difusió cultural, doncs el Caner, pam, me'l posa de director general i ja està resolt el problema i posa i fa una altra organització d'activitats artístiques i literàries. Però què passa? Quan arriba l'hora de la veritat, que és la primera escultura, ja ha sigut un gran èxit, els congressos ja han sigut grans èxits, ja, tot això ja ha tingut èxit, quan arriba la nova hora de veritat és la següent escultura. I llavors jo ja havia muntat el tinglado, havia elegit el moment clau, havia fet una maniobra política de primer nivell, que era col·locar la segona escultura 3 mesos abans de les eleccions autonòmiques del 84. Un home de la comunicació sap que tu fots un aconteixement d'aquesta importància 3 mesos abans de les eleccions, no cal que parles de política. Mm? Tu parles del que està fent la Generalitat i la Generalitat està a tot arreu. Ja ho havia muntat, tenia reservada la Fira de Barcelona, tot, i va i em diu que no es fa. I, sí, sí. Home, jo li vaig dir, bueno, no es fa, ja ho veurem. Home, em va faltar poc per anar al meu despatx, posar-me la màquina d'escriure, fer una carta al Pujol i explicar-li el que estava passant. Em diu el divendres que no es fa, i el dilluns, quan arribo al despatx, em diu la Gemma, diu, el Manent vol parlar amb tu de seguida. Arribo allà. Ara ja es pot explicar això, perquè a més, jo me l'estimo, el Manent, eh? O sigui que, amb sinceritat. Però és que jo no vaig tenir més collons que fer el que vaig fer. I em diu que què li has dit al president? Diu, per què? Diu, ens ha cridat a mi
i el conseller ens ha dit que l'espocultura es fa peti qui peti. I què li has dit? Que no tenia ni puta idea de política. Perquè... I tu creus que tens en piada? Si havent tingut l'èxit que vam tenir la primera, la segona ara, home... Home, no. I bueno... Van posar els calés, no sé on els van treure, van posar els calés allà, es va fer l'expocultura, sempre vaig mantenir el pressupost, és a dir, una de les coses bones que fem nosaltres és que mai teníem dèficits, eh? Però jo sabia administrar. Posava algú que em controlés i deia, avisen de quan estigui, em faltin 20, del 100 que faltin 20. I ja n'hi hem reduït, no? Les cultures va fer, la tercera va ser un desastre amb el tracte de pressupost, però va escapar, perquè faltava experiència de gestió. I va estar molt bé, l'espocultura, i va moure més multituds. Però l'espocultura tenia un objectiu que era aplicar les tècniques d'imaginació comercial, de les quals la Fira de Barcelona és la millor institució que tenim, al món de la cultura. Llavors, clar, allà al moll de la fusta, allà no hi havia totes les estructures, clar, allò havia d'encarir-se a la força, que és el que va passar. Mentre que a la fira tot estava muntat, el telèfon, l'electricitat, tot, el sostre, tot sencer, no? Bueno, llavors es va fer l'expocultura i, clar, una de les coses, a part de la mostra de cultura, que va ser que un audiovisual, que hi havia 8 pantalles, hi havia actuacions directes dels millors, i cada nit omplia el Palau de Congressos, va ser espectacular, doncs hi havia les caixes, les universitats, va ser un... Però hi havia a més, van poder lluir la feina de la Generalitat en el món de la cultura i de quina manera. El mateix Carrer va muntar una biblioteca allà, eh? I política lingüística, els de periodisme, tots, tothom. Les caixes van voler venir perquè volien ser-hi. Però hi havia un secret molt important que això la gent no sabia. Tu quan entraves a l'espocultura, a l'esquerra, hi havia un hall molt gran, hi havia 14 estudis de ràdio, un al costat de l'altre, per emetre des directament. I al mig un plató de ràdio i televisió des del qual es feien programes. I amb la Direcció General de Televisió que portava l'Agustí Ferrer i Catalunya Ràdio i la TV3 van muntar connexions directes. Clar, tu saps el que era? Anaves amb el cotxe, constantment estaven parlant de la cultura i de la Generalitat. L'Expocultura va ser una plataforma de difusió acollonant. Acollonant. Resultat, com va acabar, com van fer l'última enquesta, que llavors no es feien enquestes, van fer una enquesta sobre satisfacció de l'obra de la Generalitat, grau de satisfacció. Va sortir primer les carreteres que arreglava el Pollell. Recordeu que anava posant parxes, però a tu no, perquè som major, tu encara... Es va dedicar, com que no hi havia peles, va començar a fotre... I la va encertar perquè, clar, la gent necessitava anar amb seguretat per les carreteres. I llavors estava tractada d'arreglar revolts, quasi com qui diu, no? I anava posant rètols, però es va omplir. Segona, política cultural, de cultura popular i associacions. I tercera, política lingüística. Imagina't tu si vam fer l'impacte. Bé, llavors va anar així. O sigui que va ser el xou important. Eh? Un dia el Pujol li va dir amb el guitar com és que no havia tornat a fer. Llavors em va trucar el Vidal, o potser el guitar, i m'han demanat, escolta, que president, que ho podries fer? I vaig fer un projecte, i a més vaig donar la informació. I el Pujol em va trucar, ja t'han dit això? I sí, sí, president, ja tenen el projecte i tot. Bueno, doncs ja està. Allò és una pena que ens perdés. Perquè, cony, era cada 2 anys fotre un esclat cultural i que podies moure'l segons convingués, no? Tenint la fira, va ser per treure-ho de la fira, va ser un error. Llavors es van disparar els costos, es van gastar el que tocava. Però clar, si no hi ha estructures, els tens de fer de nou. Vam tenir molt mal temps. I el mal temps, però a part d'això, sí, a més, fora, tenies el risc aquell que allà també ens va ploure i no va passar res, no? Vull dir, va ser tot una... I bueno, es va fer tota una quantitat de coses que, aprofitant encara que la fira de festes va ser una cosa extraordinària. Va omplir... Sí, va donar el cas de que va ser el dia abans de l'espocultura. El dia següent s'inaugurava l'espocultura i havia acabat la fira del 50 aniversari de la Fira Internacional de Barcelona.
Jo m'havia format molt a la Fira Internacional, inclús hi ha una col·lecció d'articles meus sobre la Fira. Així vaig sortir, i es feia un diari de la Fira, als anys 70 o 60, i el Lluís Marcillac, que era el pare de l'Adolfo Marcillac, que era un gran periodista, des de feia molts anys feia una columna que es deia Aquí la Fèria. I quan es va morir, l'editor em va proposar que jo ho fes. I vaig fer la columna Aquí la Fèria, que va donar dos anys seguits, i va anar molt bé. I llavors, al mateix temps, com que organitzava exposicions, coneixia molt bé la Fira, no? I llavors vaig saber que era el 50 aniversari, coincidia amb nosaltres, i vam muntar un homenatge de la cultura popular a la Fira Internacional de Barcelona, perquè la Fira havia jugat un paper també de cultura popular. És a dir, havia... abans no eren monogràfics els salons que feien. Era una festa a la que es feia el juny, doncs hi anava tothom, hi havia activitats, hi havia... Era la gran festa de Barcelona, la Fira de Juny. O sigui que vam fer l'homenatge, que vam omplir tota la Avinguda Maria Cristina, doncs les 30 parelles de gegants, que llavors eren moltes, els bars, camps... Sí, els que van estar al camp del Barça. Sí, sí. I llavors hi havia els mateixos van fer nit i van primer van anillar i després van anar a camp de Barça. Bueno, però les bandes de música que hi havia, els 14 colles de castellers que hi havia a Catalunya, les 14, van venir amb els castellers i van venir perquè allò que vas veient què pots fer per cada sector, vaig descobrir que hi havia una colla que tenia una assegurança d'accidents. I llavors vaig estudiar-ho, vaig agafar l'advocat comparada i estudia'm això. I vaig veure que podíem aplicar-lo a totes. La subvenció en calés no, us paguem el que ara ha fet l'ADAM. I llavors vam aconseguir que les colles castellers tinguessin això. Que mira, es va matar un nano a Barberà, de Vallès, poc després, eh? O sigui que va ser, mira, això no s'ho revoldrà, però la Generalitat havia cobert el tema. Llavors, a canvi, van venir totes les colles a Barcelona a actuar. La primera vegada a la història que les aixecaven 14 torres en un lloc. La primera vegada, eh? Eren tots els que hi havia. Llavors n'hi ha un centenar, abans només hi havia. Llavors les escalinates, els cors de claver, és a dir, va ser... Un dia vaig descobrir que la Fira de Barcelona, que tinc el retrat, veu tota la Avinguda de Maria Cristina plena de gent de punta a punta. Eh? Va ser un espectacle. Clar, eren mecanismes de dinamització, de donar importància, de posar això que s'ha aconseguit finalment i que ha sigut entre tots, però molt lents. Lents ha jugat això. És portar la cultura popular als mitjans de comunicació. Sí, la maniobra va néixer aquí. Aquí. Van fer la Mònica Terribas directora i és patró de la Fundació. I Mònica, hi ha aquest problema. Com ho podíem resoldre? Ai, tens raó. Ja ho arreglarem. Sí, perquè la Fundació és membre de l'ENS del primer moment. És a dir, quan... Bueno, i la Mònica va fer la política per fer-ho. Ara és una cosa espectacular, eh? El programa que foten a les tardes el divendres. Va començar el Telenotícies cap de setmana posant tot el que era manifestació de cultura popular. Queda una miqueta penjat que la sardana aparegui més. Però el que és la difusió del que és la cultura, a més en categoria, aquell noi que el conec d'aquests temps, el Grau, home, aquell ja estava al Congrés de Cultura Popular, però aquell està fent una feina per tot el programa al servei d'explicar els actes. La normalitat, això ha sigut una cosa, ja no tenim, ja no som de segona divisió. I llavors l'ENS va néixer per això, dels debats del territori. I quan el Món i el Carner, que ho havien muntat, em donen els debats i em diuen hauries de treure les conclusions, i jo els redacto les conclusions, i hi ha un altre. I hi poso un nom, ENS de l'Associacionisme, ENS de l'Associacionisme Cultural, no. ENS de Comunicació Associativa. ENS Associatiu de Comunicació, vaig posar jo. I van canviar-la a registrar-ho. I ho han fotut ells, eh? O sigui, però neix de tot això, ja, perquè les federacions i tot això que van anar muntant... Un millor sí? Del... Eh? Però, sinó que no ens queda massa temps. Bé, sí, vinga. El primer congrés, sí. Que també lliga amb tot això. No? Sí, clar, eh? Perquè en aquell moment ja estaven muntant les federacions. Amb l'expocultura segona ja ve el subdirector general de l'UNESCO.
i ens diu que l'expocultura és la fira cultural més important que es fa al món. I que tot allò ho hem de portar a la UNESCO, ja ens ho diu. En aquell moment, que recordo dinant amb el món, la Gemma, ell i jo a la pèrgola, que ara ja no hi ha la pèrgola. I diu, això ho heu de portar. Diu, hi ha una cosa que fa malament per això. I diu, quina? I dic jo. I em diu, això no és un mercat, hi hauria de ser un mercat. Jo precisament hem posat que el que vull vendre ho faci a través de l'oficina que hi havia a l'entrada. Diu, no, ho tenen de comprar. Com un mercat, com el zoco de qualsevol lloc del món. I així tenia raó. Nosaltres havíem sigut massa llepafils, que es diu, no? Volíem donar... Potser teníem raó per donar-li categoria, no? Però ja va néixer aquí. Llavors, la idea de les federacions, va haver un treball, només hi havia els cors de claver. Llavors vaig convèncer amb el castell Blanco, entre l'Angela també va jugar, perquè feia molt equip, no? No saps on arribava un o arribava l'altre, de que muntés el Congrés, perquè era l'única forma de renovar-lo. Recordo que el Cane em diu, això es té de vitalitzar. I jo li vaig dir, ja sé com, fem un Congrés. Dic, això farà bullir el tema i hi haurà canvis i tot el que sigui. I li vaig dir al Castell Blanco que no ho volia, se va anar a queixar el Pujol. Llavors, el Pujol, jo li vaig dir, home, passa això, i jo li va dir que em fes cas. I em va fer cas, va fer el Congrés i va haver renovació. I era la primera, només hi havia aquesta federació. Després vam fer néixer la d'Ateneus, la de teatre, els castellers, que no existia la coordinadora. Va néixer per l'assegurança. O sigui, vam aconseguir reunir-nos per primera vegada a Vilafranca, també, per fer l'assegurança. Els bastoners, que també vam activar. És a dir, vam anar muntant totes les federacions per estructurar, perquè, home, la Generalitat no podia tenir relació amb milers d'associacions, i ningú, tens de tenir portaveus, no? I llavors, per estructurar-ho de tot i que fossin la base del futur institut que va sortir del Congrés de Cultura Popular. La conclusió amagada del Congrés era fer un institut de cultura popular, que més o menys hi és. Direm que el que és el centre i l'ENS, entre els dos poden constituir-ho, i que tard o d'hora tenen d'arribar a un acord per funcionar complementant-se. És a dir, a més, no té de ser un el contrapès d'un altre, sinó un la societat civil i l'altre la institució que té professionals que es dediquen a fer allò d'acord amb les ciències que existeixen, el que sigui, no? Però d'allò sortia del Congrés. I, bueno, això hem aconseguit objectius molt importants, perquè després s'ha anat consolidant, hi ha una feina que s'ha fet des del centre que penso que és fantàstica, Recordo quan, bueno, llavors també hi ha. Jo me'n vaig de cultura, el Rigol, quan ve, em demana que sigui director general de Difusió Cultural davant del Manent. I el Manent diu que ell no vol ser director general de Patrimoni Escrit i Documental. O sigui, hi havia hagut un follon amb les bibliotecàries i li tenia por. A l'Albert els conflictes li fotien por, és una cosa curiosa. A mi em va a la marxa amb ell i em fotien por, I la resistència és zero. Llavors, el Rigol, contra la voluntat del Manent no vol, queda parat. Llavors, clar, jo ja havia agafat una projecció que no em podia quedar a cultura, seguint amb el drama que vaig tenir l'últim any i mig. El drama era trobar-te frenat. Era una cosa és molt dura per un tio que... Jo no hi he estat acostumat mai a actuar al ralentí, no podia. I llavors el Pujol em busca perquè sigui director general de Serveis Socials. Aquí hi havia el Nuevar, que ja tenia edat per estar retirat. L'Oliveres el fan conseller de Comerç i em demana que agafi la direcció general, no m'ho demana, li demana el Pujol, que agafi la direcció general de promoció cultural. Clar, tot eren accions de promoció. Qui més va ser? A Pujol, un diu-lo de Sanitat, quatre direccions generals. El de Obres Públiques em demana que munti ADICSA, com a director general. I encara un altre, encara hi va haver un altre en cas, no? I a més, jo, bueno, sí. Llavors, jo trio ADICSA, però amb una condició. I llavors ve un altre coneixement d'un altre espai de la cultura popular.
de que secreta, de que jo hi estaré un temps suficient per crear les estructures, per arribar als barris amb normalitat, començar a canviar-los, fer el cens de qui viu allà, i ho accepto, i ho faig, i estic 2 anys. Ningú sabia que jo marxaria al cap d'aquell temps, i a més marxava a tornar a Cultura ja. Entre el Joaquim Ferrer, i el Joaquim Ferrer i jo som amics de fa 50 anys. I clar, el primer que fa el Pujol és dir-li que vol ell, amb el Pujol, és demanar-li que torni a Pere Baltà, com director general. I Pujol diu, ho necessito a Dixa, no pot ser ara. Llavors, quan ja acabo el procés, em diu que sí, li diu que sí. He quedat el tema. I aleshores, que bé, ara volen canviar, ho aprova el Consell Executiu, no es diu, llavors volen canviar dos directors generals més i comença una revolució dient que el Joaquim Ferrer posava consellers socialistes, el Benet i companyia, quan jo ja no hi era. I no se'm recordo, el Maluquer, el Tortres, potser? Van fer una revolució per allà dintre i van frenar-ho, com que el Quim va entrar a mitja legislatura, van esperar que canviés la legislatura. Llavors jo ja he deixat a Dixa, perquè em fan presentar les eleccions del Prat, perquè va, el Roca va veure que trencava la majoria absoluta del Prat i de la comarca, i passa, i passa. A més, els del Prat em volen matar, perquè he descobert el Xanxulló que tenen al barri de Sant Cosme, que tenen una màfia muntada de Caldeu, i els arruïnem en aquell moment. O sigui, es dedicaven a adjudicar pisos des de l'Associació de Veïns. De 100 a 300.000 pessetes per pis que entregaven, i els locals comercials havien traspassat tots sense permís, i clar, ho havien de desmuntar allò. I ja ho deixo pel final de tot perquè ja veig que tindré un follon, eh? I llavors, quan entra el Guitar, ens junten música, teatre, cinema i difusió cultural i em demana que sigui el director general. I jo, el del Prat ja ha sigut molt dur, molt dur. Perquè quan tu descobreixes una autèntica màfia, és una autèntica màfia, eh? Amb la droga pel mig, i t'amenacen de mort. Això va ser una cosa, no us ho podeu arribar a pensar, eh? O sigui, tens els teus fills que van a l'institut i agafen el tren a tal hora, eh? Una cosa d'aquestes que superen l'inimaginable. Home, va ser molt impacte perquè em vaig donar compte de que fer-lo de Dixa havia sigut molt maco. Penseu que Dixa eren uns 300.000 habitants de Catalunya, uns 250 barris, els més conflictius de Catalunya, això és evident. Alguns, si eren petits, no, però els grans sí, on la droga anava per on volguéssiu. Hi havia més del 50% de població no il·legal. I vaig haver d'agafar casa per casa, averiguar qui era, i fer un procés d'adjudicació dels habitatges, de manera que no passés això que passa ara, que fotéssim al carrer gent que necessitava l'habitatge. O sigui que va ser dintre del follon aquell, i clar, i al Prat em vaig trobar que mig barri era il·legal i que hi havia pisos que tenien 50 famílies que vivien en aquell pis, perquè cada una havia cotitzat el que havia cotitzat. Uns xorissos impressionants, no? Llavors a mi em havia fotut molt perquè havia posat en perill la meva família. Llavors em van oferir jo, i també ja havia sortit diputat a Madrid, i vaig dir-los, més endavant, si voleu, cap inconvenient, perquè és el millor espai que he estat a la meva vida. Però ara tinc l'obligació de ser diputat. I ho vaig fer per distanciar-me i escriure una novel·la que vaig escriure després. No sé quan es va dividir el que era la difusió. Sí, es va fer la secretaria de difusió. Això mateix. I llavors, Això mateix. Llavors, el primer consell que es va fer, jo vaig demanar que es tornés a fer el Congrés de Cultura Popular i que es fes a l'Institut de Cultura Popular. I el Guitar va comprar l'edifici de Santa Mònica i va fer el Congrés. Sí, sí, va ser així, eh? L'edifici d'obres a l'Hotel de Santa Mònica, amb l'Anguela, a tot l'edifici. Sí, home, i clar, tot era per allò. Sí, sí, doncs va ser la proposta, me la va acceptar com que m'havia proposat que fos director general. Van juntar 5 o 6 direccions generals i em van demanar que agafés. Home, a mi m'hauria agradat,
però moralment estava molt fotut, eh? Perquè és que plegues i llavors l'error que cometen és demanar-me que em presenti a les eleccions municipals. Llavors barregen la investigació que s'havia fet allà, amb la campanya electoral, quan jo també els havia dit que em presentava allò per desaparèixer. I les amenaces van ser horribles, eh? Encara tinc les fotografies de... El meu pare es va, amb 80 i pico d'anys, va obrir la finestra, davant hi havia una paret blanca, que era l'antiga excursió del Prat, i deia, Baltà, fill de puta. I està tot el poble ple d'això, i havia anat a fer-ho amb un cotxe, a la portada d'això, amb un cotxe robat, i es havien punxat a la porta de Dixó. Imagina't tu, a on t'arriba, no? Van haver de canviar el telèfon, a la guia telefònica no hi soc jo, des d'aleshores, eh? Perquè no va parar el telèfon d'amenaces. I van dir que hi hauria sang. Eh? Va ser duríssim. I no vaig tornar a Cultura per això, perquè havia sigut tan dur que vaig preferir anar-me'n de vacances a Madrid. Sí, home. No, i amb una il·lusió important, aconseguir la llei de mecenatge, que ja l'havia impulsada. L'havia impulsada des del Congrés d'Ateneus. I aleshores jo vaig ser el ponent de la llei de mecenatge i vam lluitar molt, vam aconseguir una llei de mecenatge curta, però vam introduir la cultura de mecenatge a l'Estat, va servir per això, aquella llei. Però ho vaig aconseguir, o sigui, vaig acabar el meu període i vaig dir, ja en tinc prou, ja. Allò que diuen els italians que fan la llei tal, doncs aquí, en la llei de mecenatge, hauria de portar porta el nom del diputat, allà. Sí, bueno, aquesta, després ja a Madrid ho vaig passar, estic satisfet. Home, el pla ADO, dels esportistes, vaig ser jo que va fer la proposta en el grup parlamentari i m'ho van aprovar per unanimitat. A més, em va venir el president de la Comissió d'Esports dels Socialistes i em va dir, esto lo vas a defender tu i te lo vamos a aprovar per unanimitat. Diu, hombre, com ho és? Perquè eres tu. O sigui, sabemos que tu eres uno de los nuestros. Per allà va sortir tot. O sigui, era com un regal de dir, si un dia necessitem, ens ho tens de tornar, eh? I es va aprovar el pla ADO, que va triplicar les medalles olímpiques que va tenir Catalunya, que Espanya el 92. Mm? Bueno, i la dels espoli dels locals també vaig representar-la, que no es va aconseguir. Hi ha moltes activitats d'aquestes que la feina dels diputats és molt... jo vaig intentar tirar cap aquí, l'autovia cap a Vilafranca, que estan fent ara per Rullerana, allò també és una proposta meva. Ja van aprovar llavors, ja, eh? No han acabat encara, però va començar sent jo diputat encara, eh? Sí, sí, home, que... i a més els quartos de Catalunya, on vaig veure claríssim que no hi ha més remei que la independència, va ser sent a Madrid, eh? Home, viatjant, no? Viatjant. Home, no, veient com actuen, home. T'ho donen per aquí i t'ho foten per allà. Constantment, home. A part de que vaig ser després, quan vaig plegar de diputat, que vaig dir prou. A partir d'aquí, ja vaig... La corrupció, eh? És una cosa que no he aguantat a la meva vida. Vaig veure clar que ens havien guanyat la batalla. Vaig dir prou, jo no vull ser-hi. I vaig ja... No, vaig desaparèixer la llista, i després vaig aparèixer a la Comissió de Traspassos i allà va venir per primera vegada els comptes Estat-Generalitat, que era que el Trias Fargas tenia raó, que ens fotien 2 de cada 7 peles o euros, llavors eren pessetes, sense res. O sigui, que pagàvem com un 25-30% d'import revolucionari a Madrid. Home, quina barra. Va. No sé, segur que hi ha moltes coses. Segur. Hi ha una. No sé, i que... Bueno, i després, ha sigut molt... En aquest context de cultura popular i tot el que has fet... Bueno, en aquest context, el dia que vaig deixar... vaig voler deixar el Congrés, vaig pensar que tenia una feina a fer, que era acabar la feina que havia fet des de Cultura. Llavors vaig publicar l'altra resistència, que això va ser molt... Aquest... Per mi va ser un llibre important, explicant la feina que s'havia fet i una mica també lluint el que havíem fet aleshores. I, bueno,
la creació de l'ENS, que jo vaig, sempre vaig ser un suport pel món i pel Carné, que van, ser, van liderar magníficament, però va tocar molt ser des de l'inductor a anar-los donant recolzament. I a més van tenir la sort de tenir un professional que feia 30 anys que col·laborava amb Miquel Almón. Home, em va estar al Prat i tot, a la meva empresa. Sí, com va plegar de Dixa. Ja ha emprenyat de la corrupció, eh? Almón un dia té d'explicar la seva història. El van fotre cara a la paret. Perquè no volia firmar una dieta d'una casa de putes. I ja li preguntava al món, val la pena que feu això? Sí, sí, home, sí. Es va negar a dir que ell no, com que era, el vaig posar... Clar, Dixa era un tinglado molt gros, eh? Estem parlant de 340 empleats, 200 estaven als barris, i els 130, un altre lloc on te vaig poder triar la gent. Estaven allà, clar, 330 persones. Tenia, quan vaig despedir-me del Rigol, em va dir, tens tres vegades més pressupost que jo, era quasi un superconseller, eh? Perquè clar, el pressupost hi havia el pressupost de sanitat, ensenyament, obres públiques i ADICSA. El pressupost més gran de la Generalitat. Clar, i eren calés a invertir, a renovar els barris, perquè els havien deixat fets una merda, com absoluta. I vaig connectar amb totes les associacions dels barris, que em venien a cultura. O sigui, un dels motius de fer-me... havia de ser gerent, jo vaig dir que havia de ser un càrrec polític, director general, i vaig ser director general, no he sigut cap més. Moltes d'aquelles associacions venien a cultura a veure'm, si els coneixia. Molts d'ells els coneixia a cultura i els havia ajudat, el qual va ser bo. I l'altra, l'experiència, com tinent d'alcalde d'urbanisme, en ple pla general metropolità, el vaig pactar. Han donat a Amazon, al Prat. Doncs això és perquè jo vaig aconseguir dels solans que aquell espai, que és el Mas Blau i això, fos zona d'activitats compatibles amb l'aeroport. Havien d'expropiar-ho per fer l'aeroport. Mira, sí, la política moltes vegades té satisfaccions a llarga distància. Sense la meva actuació com tinent d'alcalde d'urbanisme i el xurro de que el Solans, que era el director general, fos fill del president de la cooperativa del Col·legi de Químics, i que jo hi tenia amistat amb la família, i que a més havia fet la batalla contra la corrupció local, i llavors em feia cas, doncs van aconseguir treure la qualificació. I mira, ara poden portar a Amazon al Prat. Les coses d'aquestes no sé per què ho deia ara. Això. Per què he mirat aquí? Se'm van les coses del cap. Bueno, doncs, clar, tot això ha sigut una idea de... Jo penso que la Generalitat té d'arribar un dia a seure amb l'ENS perquè segueix sent un organisme de dinamització d'una categoria important. Vam tenir la sort de tenir un tio, un líder de veritat, que era el Carné. Que dedicava hores, no ho sabeu, la pèrdua que hem tingut aquest país morint-se aquest tio, eh? Perquè un pot pensar una idea, però necessita algú que la realitzi. I el Carné dedicava, jo penso que dedicava més a això que a la seva empresa. I vam tenir la sort que l'empresa de la construcció, que era un picapedrer, tenia una empresa d'una pedrera, i com que la crisi el va deixar sense feina, ho va dedicar a l'ENS. I llavors teníem la màquina de treballar, que era el món, que anava posant, i això ha sigut una cosa extraordinària. I llavors hem de buscar, s'ha de trobar el punt de coincidència. Bé, està claríssim. Però home, estem a l'UNESCO, eh? Allò que vam veure clar a l'Expocultura 84, ja és realitat, el dia que van donar les falles Patrimoni de la Humanitat, hi havia el representant de l'ENS allà votant i assessorant, eh? I el que va assessorar les falles havia estat el simpòsium que acaben de fer aquest estiu a Barcelona. O sigui, coneixia Catalunya i l'ENS perfectament. Clar, han fotut a la UNESCO el que no va aconseguir la Generalitat, eh? Han donat de baixa el centre UNESCO. L'han donat de baixa aquesta vegada. Es veu que ja no ha complert els objectius perquè ha desaparegut pràcticament, eh? I l'han donat de baixa. Doncs hi tenim la cultura popular representada allà, eh? I aquí la cultura popular ha passat a tenir categoria. Cosa la gent no recorda que l'Amades tenia el despreci de la intel·lectualitat catalana. Ho coneixes perfectament, eh? La gent no ho recorda, això. I gràcies a l'Amades
han fet el que han fet, perquè va posar les bases imprescindibles perquè els més estrictes poguessin treballar amb aquell material, no? Doncs, imagina't si és important. Doncs, en tot això, bueno, una de les coses que vam aconseguir amb el Congrés va ser que s'edités el costumari. Es havia acabat i el Congrés va fer que... Encara me'n recordo que l'he portat a la Mades, ai, amb el Mascarell, mira, ha tornat a editar-se el costumari. Una quantitat de coses, hi ha moltes coses que se m'escapen, eh? Però va ser un moment d'un esclat, va ser allò, eh? I va coincidir, com dieu bé l'escrit, de que universalment l'antropologia, el folklore, passaven a tenir una gran inèrcia i que aquí tenia un altre factor, que la gent que ho feia havien sigut molt important per recuperar les llibertats, que és el que amb aquest llibre vinc a demostrar, no?